Molt bé, doncs ara sí, si us sembla, comencem aquesta jornada sobre supòsits pràctics de licitació electrònica. Addicionalment, a donar-vos la benvinguda a aquesta sessió, que espero que us sigui molt profitosa i a la qual us agraeixo a tots l'assistència i l'interès i la molt bona acollida que ha tingut aquesta convocatòria, com d'altres vegades, com d'altra banda, ha passat ja amb les altres sessions que hem fet. Soc la Gemma Enfeda, que és la secretària tècnica de la Junta Consultiva de Contractació, des de la qual s'organitza aquesta sessió. Abans de donar inici a la presentació i a la introducció d'aquesta jornada, comentar-vos un parell de qüestions organitzatives. D'una banda, com ja he comentat, la sessió s'està gravant i es posarà a disposició de totes les persones que estiguin interessades. Tant el vídeo de la sessió com els materials de suport, les nostres presentacions, les posarem a disposició. Es publicaran al portal a la web de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, aproximadament en uns 15 dies, i també es publicarà al portal de contractació. M'havia semblat veure una pregunta ja en el xat al respecte. Doncs, com deia també l'altra qüestió organitzativa, haureu vist que en aquest format de sessió en línia no hi ha l'opció d'activar càmera ni micro i les consultes que vulgueu plantejar les heu de trametre a través de l'opció Questions and Answers, Q&A, que consta a sota de les icones de la part inferior de la pantalla, les icones petites. En aquest apartat podeu escriure, per tant, les vostres preguntes i al final de les presentacions obrirem un torn per anar-les responent. El primer torn el farem després de la intervenció de la Montse Gàlvez cap a les 10 i quart, quan fem la pausa, la petita pausa, i al final de la sessió farem un altre torn. En el cas que quedessin pendents de resposta a algunes preguntes, podríem fer una recopilació d'aquelles, diguem, més recurrents i, en tot cas, doncs, elaborar un document també per respondre a aquestes preguntes. En tot cas, comentar-vos també que al final de la presentació consta també, de la meva presentació, consta també l'adreça de correu electrònic de la Secretaria Tècnica de la Junta, on, si voleu, i com sempre, d'altra banda, doncs podeu adreçar totes les consultes jurídiques en matèria de contractació pública que us vagin plantejant. Com haureu vist en el programa de la jornada, després d'aquesta breu introducció que faré, la Montse Gàlvez, que és la responsable de coordinació de projectes de la Secretaria Tècnica de la Junta, tractarà diverses qüestions pràctiques generals de les eines de licitació electrònica corporatives, val? Tant el sobre digital com l'oferta telemàtica. Un cop hagi aclarit en quins casos es poden fer ús d'una i d'altra eina, tractarà principalment les consultes i els dubtes més freqüents que es transadeu les persones usuàries, exposant doncs, tant la solució actual com la que tindrem properament. Val? Totes elles referides a, diguem, conseqüències de les actuacions que dueu a terme amb les eines. Val? I seguidament el Josep González, que és el cap de l'àrea de la Secretaria Tècnica de la Junta que s'encarrega de les eines de contractació, exposarà diversos casos pràctics amb l'eina de sobre digital, val? Qüestions o dubtes relacionades amb l'eina de sobre digital i amb la funcionalitats disponibles per afrontar aquests dubtes que us plantegin, tenint en compte també les conseqüències jurídiques d'aquestes actuacions i relacionant-les amb les resolucions dels tribunals especials en matèria de contractació pública que s'han pronunciat sobre aquestes qüestions. Per tant, sense més dilació, confiant, com deia, que la sessió sigui del vostre interès, comencem, com deia, amb aquesta introducció en el que, en primer lloc, vull fer un breu recordatori sobre la importància d'estar al dia de les novetats amb impacte en contractació pública en general i contractació pública electrònica en particular. I novetats a les quals es dona notícia a través del butlletí de la Junta Consultiva de Contractació i algunes de les quals, d'aquestes novetats, doncs us assenyalaré i comentaré a mode d'exemple. En segon lloc, la introducció de la jornada doncs, vol una mica contextualitzar quines són les eines de licitació electrònica, posant, per tant, en context tant la plataforma com les eines de licita dintre del sistema corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya, que
en el qual s'incardinen aquestes peces. Val? I, per últim, també tancaré aquesta contextualització donant alguns indicadors d'ús de la pròpia plataforma i de les eines de l'ICITA, donant diguem, dades que donen doncs, una imatge fidel de la rellevància d'aquestes eines i de l'impacte que té el seu ús, no? dels volums. I en primer lloc, per tant, recordar-vos que respecte a aquesta importància que us deia d'estar al dia de les novetats, veurem avui que són molt els exemples d'aquestes novetats i jo n'assenyalaré seguidament alguns quants. Doncs, com us deia, hem volgut començar aquesta jornada recordant que teniu a la vostra disposició a través del portal de contractació pública que veieu en pantalla, doncs, diguem, clicant aquí a l'espai de la Junta Consultiva de Contractació Pública, podeu accedir a aquest butlletí de la Junta en el qual doncs, us trobeu totes les novetats, com us deia, en matèria de contractació pública. No és un butlletí diari, sinó que és un butlletí que únicament us enviarà un correu electrònic si esteu subscrits cada vegada que hi hagi una novetat. Val? Per tant, podeu, en tot cas, també entrar a través d'aquest apartat de la Junta Consultiva, entrar al butlletí i consultar de les darreres notícies que hem fet. També podeu cercar notícies dintre del propi butlletí. Si teniu coneixement doncs, d'una sentència que s'havia publicat que us interessi, podeu accedir al cercador i veure el resum que en varen fer i accedir al propi document. I també, com us deia, us podeu donar d'alta i subscriure-vos de manera que de cadascuna d'aquestes novetats que nosaltres anem fent notícia, doncs, rebeu l'avís al correu electrònic. Exemple d'aquestes notícies que donem amb aquest butlletí de la Junta Consultiva. Doncs fem, d'una banda, comunicats sobre eines de contractació, l'assenyalo en primer lloc perquè és el que avui ens ocupa, com per exemple aquest comunicat que us assenyalo relatiu a la informació tècnica de funcionament de la plataforma sobre digital i oferta telemàtica en casos d'incidències. D'aquest comunicat vàrem fer la notícia corresponent i vàrem emetre aquest comunicat en ocasió d'aquesta resolució del Tribunal Català de Contractes, la 5721, que després també seguidament la veurem, en el qual el Tribunal Català de Contractes demana o afirma que és del tot necessari que l'òrgan de contractació, els òrgans de contractació sol·liciteu i trameteu al Tribunal el més aviat possible, diu el propi Tribunal Català, l'informe dels serveis tècnics sobre les qüestions objecte d'informe en el cas que objecte de recurs en el cas que el recurs es fonamenti en una controvèrsia vinculada a qüestions tècniques de funcionament de les eines de contractació electrònica. Val? Per tant, en aquest comunicat us assenyalem la informació que teniu vosaltres disponible sobre aquestes qüestions tècniques i també com heu de sol·licitar aquest informe a la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva en el cas que us trobeu, com dic, doncs, amb un recurs basat en una controvèrsia vinculada a aquestes qüestions i que, per tant, hagueu d'adjuntar al vostre informe d'òrgan de contractació que tramateu al Tribunal Català de Contractes, doncs, també aquest informe dels serveis tècnics. Altres comunicats sobre els que hem fet notícia, doncs, vam fer en el seu moment relatiu als contractes tramitats d'emergència, un altre relatiu als actes i les reunions de les meses, respecte de les qual, del qual recordar, en aquest sentit, recordar-vos a tots que ja no han de ser públics els actes i els actes i les reunions de les meses de contractació. En aquest sentit, us he posat aquesta referència del Tribunal de Recursos d'Andalusia. N'hi ha també alguna del català, aquesta és més recent, en la qual doncs, es recorda que la principal virtualitat del caràcter públic dels actes, de les ofertes no, que es feien tradicionalment, era assegurar la integritat i el secret de la documentació física que es presentava per les empreses en el cas de paper doncs, amb aquests sobres tancats. I que aquesta finalitat ja està garantitzada, queda garantida en els casos de tramitació electrònica i que per aquest motiu, en el cas en què feu ús de mitjans electrònics a les licitacions, com d'altra banda és la regla general i així s'està fent, doncs no heu de fer, insisteixo, els actes d'obertura de les ofertes a públics.
qüestió diferent és que els vulgueu fer públics, però una qüestió de transparència, lògicament, no hi ha cap inconvenient en aquest sentit. Un altre comunicat que vam fer també relatiu a l'esborrat de les ofertes. En segon lloc, a banda d'aquest tipus de comunicats, diguem, molt específics sobre eines de contractació, també donem difusió, donem notícia de novetats normatives i jurisprudencials que, com us deia, es van produint en matèria de contractació. No? I així, per exemple, recentment hem fet aquesta notícia sobre la publicació al butlletí de les Corts Generals del projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat pel 2023, que inclou diverses modificacions de la llei de contractes, que en principi veurem properament. En segon lloc, també fem notícia de les resolucions que va aprovar el Tribunal Català de Contractes i, doncs, lògicament, com sabeu, algunes d'elles doncs, fan referència a l'ús de mitjans electrònics. Us n'he relacionat aquí les darreres relacionades amb l'ús d'aquests mitjans perquè les tingueu a mà. Aquesta primera necessària que publiqueu en el perfil de contractant que estigui allotjat a la plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat de Catalunya, els aclariments que s'efectuïn en els plecs. La Montse Gálvez també incidirà en aquesta qüestió. Aquesta altra relativa a que el portal de contractació propi de l'entitat, si no queda establert expressament en els plecs, no és l'eina pels efectes de la pràctica de les notificacions. Per tant, les notificacions s'han de fer Amenotum, que, com sabeu, és l'eina específica per fer les notificacions electròniques amb caràcter, diguem, amb fefaença jurídica a Catalunya. Bueno, aquesta altra relativa que es presenta a l'oferta per mitjà electrònic, però per un mitjà no vàlid, i aquesta altra relativa a una incidència tècnica. I, d'altra banda, dintre d'aquestes novetats normatives i jurisprudencials, també fem notícia de les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que es van publicant, que va emetent el Tribunal en matèria de contractació pública. Aquesta darrera, la que us assenyalo en la presentació, que es va publicar fa un parell de setmanes escassament, té molta rellevància, atès que afecta la nostra regulació sobre el pagament del preu. En fem, en tot cas, de totes les que tinguin relació amb contractació pública. I, per últim, un tercer bloc de temes que incloem en aquestes novetats que us volem anar traslladant fan referència doncs, a informació d'actualitzacions de guies per a la redacció de plecs que fem des de la Junta Consultiva, així com altra documentació que emet el propi tribunal. No? Per exemple, recentment doncs, hem actualitzat aquesta setmana passada les guies per a la redacció de plecs amb les darreres modificacions que s'han produït a la llei de contractes a principis d'octubre o finals de setembre per a aquesta llei 18-2022 de creació i creixement d'empreses. Va modificar la llei, doncs hem fet l'actualització de les guies de plecs. També vam actualitzar en el seu moment els models de plecs, de clàusules i altra documentació de contractes finançats amb fons Next Generation. També hem fet notícia de que es va incorporar en el seu moment, no fa massa, el catàleg de tràmits de l'EACAT, tant la sol·licitud d'informes a la Junta, la sol·licitud d'informes jurídics, com també la sol·licitud d'informe del Comitè de Preus. I també fem notícia quan la Junta doncs, emet aquests informes jurídics o aquests informes del Comitè de Preus de Contractes de Catalunya. Fem notícia de l'emissió i adjuntem el document, així com l'enllaç a l'apartat on es troben. I, d'altra banda, entrant ja diguem en el que seria aquesta contextualització de les eines que us comentava, no? Dintre del sistema corporatiu de contractació pública electrònica, doncs comentar-vos que en el portal de contractació, el mateix que vèiem abans, al costadet de la Junta Consultiva, tenim aquest apartat específic de contractació electrònica i registres, on trobeu doncs, tota la informació relativa a aquest sistema corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya. Val? Si cliqueu a algun d'aquests dos apartats, a l'apartat d'administració, veureu tota la informació relativa a totes les peces que composen aquest sistema, que ara les veurem. I també teniu aquí a registres electrònics tota la informació relativa al registre electrònic d'empreses licitadores, al registre públic de contractes, al registre de classificació empresarial. Si mirem aquest sistema corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya,
tenim aquest esquema que exposaré breument per veure, diguem, on es situa la plataforma de serveis de contractació pública i les eines de licita. Són, com us deia, aquestes eines de les que avui parlem, peces d'aquest sistema corporatiu de contractació pública electrònica, el qual doncs, ha donat lloc o s'ha produït gràcies a l'estratègia corporativa de contractació pública electrònica que es desenvolupa des de fa molts anys per part del Departament d'Economia i Hisenda amb l'objectiu d'assolir doncs, un model de contractació electrònica integral per al conjunt de les administracions públiques catalanes i el seu sector públic. Aquí veurem, en tot cas, en aquest sistema que hi ha eines que són eines de país per tot Catalunya, val? Per tant, tant àmbit Generalitat com àmbit local i sectors públics respectius, com altres eines que són ja diguem específiques per l'àmbit de la Generalitat. Per tant, si entrem a veure ràpidament aquest esquema, veiem a la part, diguem, la part mitja inferior, aquest bloc d'eines que són d'accés exclusiu per a l'administració pública, no són aquestes eines anomenades de back office, que són, com dic, doncs, eines internes d'ús dels empleats públics. Val? Dintre d'aquestes eines trobem en primer lloc doncs, el GEC i el TEC, que són els dos tramitadors d'expedients dels que es disposa a la Generalitat de Catalunya. Tenim també el Registre Públic de Contractes, on informeu de tota l'activitat contractual, de tots els contractes que dueu a terme, tant la Generalitat com les entitats locals. Doncs, trameteu aquesta informació al Registre Públic de Contractes. També trobem aquí el TREC, que és el tramitador del recurs especial en matèria de contractació, que ha posat també a disposició recentment al Tribunal Català de Contractes. I, d'altra banda, l'altre bloc, diguem, just a sobre, l'altre bloc d'eines que composen aquest sistema corporatiu són aquestes eines que tenen visibilitat cap al ciutadà, val? Tot i que les eines de licita veurem que tenen una part de gestió interna de configuració per part de l'administració, però són eines que, com dic, afloren cap a l'exterior. Tenim dintre d'aquestes eines accessibles per part de les empreses de la ciutadania, en primer lloc, les eines que ens ocupen avui, la plataforma de serveis de contractació pública, que, com sabeu, és aquest portal únic i complet per a la difusió dels perfils de contractant i de la informació contractual de tots els òrgans de contractació de Catalunya, com dic, que integra els serveis de licitació electrònica, el sobre digital, l'oferta telemàtica i la subhasta electrònica, que es posen aquests serveis, aquestes eines, com sabeu, també a disposició de totes les administracions públiques de Catalunya per permetre la presentació d'ofertes en tots els procediments. Són les eines, per tant, que hi ha darrere dels supòsits pràctics i de les seves conseqüències jurídiques a què dediquem la sessió d'avui. D'altra banda, al costat d'aquestes eines de licita, trobem també el RELI, el RELIC, el Registre Electrònic d'Empreses Licitadores i Classificades, en el qual totes les empreses poden inscriure la seva informació relativa a la capacitat i solvència. Com sabeu, doncs, per presentar-la d'una vegada sense haver-la de presentar en cadascuna de les licitacions. I com sabeu, també el RELIC al qual accediu també els òrgans de contractació per obtenir aquest certificat d'inscripció i no haver de demanar i de comprovar la documentació relativa a aquesta capacitat i solvència. També tenim en aquesta part de front office el Registre Públic de Contractes d'Accés Ciutadà, que permet fer cerques al Registre Públic de Contractes, tota aquesta informació que vosaltres heu inscrit. I també tenim, tenim també la part del tramitador del recurs especial en matèria de contractació, de l'accés a les empreses, i per últim el CATCOM, que és una eina de la Comissió Central de Subministrament per a la compra per catàleg. Comentar-vos que tota la informació de la plataforma, del RELIC i de l'RPC es publica al portal de transparència, per tant, nodreix els continguts relatius a contractació pública d'aquest portal i que totes aquestes eines de contractació electrònica consumeixen també els serveis corporatius d'interoperabilitat que existeixen, val? El GICAR per l'autenticació, el CERCAT pel registre d'entrada,
el MUX en el cas d'administració electrònica, PSIS per validació de signatures, Enotum, etc. Respecte d'aquest model en el qual s'incardina la plataforma i les eines de l'ICITA que us he exposat molt ràpidament, comentar-vos també, avançar-vos, que estem treballant des de fa ja més de 2 anys en el projecte de la nova plataforma de serveis de contractació pública, que culminarà amb la posada en disposició d'aquesta nova, entre cometes, plataforma, posada en funcionament, dic, que està prevista pel febrer del 2023. Aquesta renovació comporta tant l'actualització tècnica de la infraestructura i dels seus components tècnics i també la incorporació de millores en la traçabilitat, en la usabilitat, en l'accessibilitat i en la interoperabilitat, com també, d'altra banda, a nivell funcional, comportarà doncs, múltiples millores en el disseny, comportarà la incorporació de noves funcionalitats a nivell transversal, comportarà també la implementació definitiva de tota la fase d'execució contractual, també la gestió i la publicació independent de lots i, molt important també, la transformació del model de dades. Val? En tant que amb la nova plataforma s'amplia la informació publicada en camps estructurats i en formats oberts i reutilitzables, de manera que s'incrementa el volum d'informació que hi ha disponible i també s'incrementa exponencialment la possibilitat del seu tractament posterior. I per finalitzar aquesta introducció, com us havia avançat, doncs, apuntar-vos o comentar alguns indicadors d'ús de la plataforma de serveis de contractació pública i de les eines de l'ICITA que hi té integrades. Són dades actualitzades a 30 de setembre d'enguany, és el darrer mes tancat que teníem. I, doncs, bueno, com us comentava, aquestes dades doncs, reflexen la importància de la publicitat a la plataforma i també de publicar correctament la informació, que és fonamentalment l'objecte de la sessió d'avui. Val? Donar-vos pautes sobre com actuar correctament amb aquestes eines per evitar conseqüències jurídiques no volgudes, recursos, etc. Val? Si mirem, per tant, el resum global de l'activitat del 2022 a plataforma, comparant amb els valors de 2021, que és aquesta ratlleta vermella, veiem un increment en el nombre de publicacions, superant les de l'any anterior, sobre 6.000 publicacions diàries a plataforma, el darrer mes de juliol, unes 7.715 publicacions. Pel que fa al nombre de persones que accedeixen diàriament a la plataforma, la mitjana, veiem que la regla general és que prop d'unes 7.000 persones visiten diàriament la plataforma, si bé el mes d'abril i el mes de març van superar les 10.000 i fins i tot les 11.000. I pel que fa al nombre de persones que estan subscrites a les licitacions de la plataforma, veiem doncs, que ens situem d'una manera ja molt estable a prop de les 5.000 persones. Val? Si anem a mirar les dades diguem, dels òrgans de contractació que teniu perfil de contractant residenciat a la plataforma de serveis de contractació pública, que són dades també força estabilitzades, veiem que parlem de més de 1.970 òrgans de contractació en perfil a plataforma, com us deia. I si mirem les dades d'ús de les eines de licitació electrònica, veiem també, en primer lloc, aquí un increment respecte a l'any anterior en l'ús de licitacions amb sobre digital, aquí per una banda, i aquí amb oferta telemàtica també per una altra. I pel que fa al volum de licitacions amb mitjans electrònics, per tant, licitacions que preveuen la presentació electrònica d'ofertes, veiem també que el percentatge d'expedients amb oferta electrònica se situa molt elevat i que ja, per tant, podem parlar d'una consolidació de l'ús generalitzat d'aquestes eines, val? De la licitació electrònica. Veiem que parlem d'un percentatge d'un 98%. Pensem també que aquestes dades d'activitat es tradueixen en més de 18.800 ofertes rebudes amb l'eina d'oferta telemàtica i més de 54.000 ofertes amb sobre digital en el que portem de 2022. Val? Per tant, com us deia, doncs, parlem d'eines amb un ús molt intensiu per part de moltes persones sobre molts documents i moltes actuacions
i tant per part de l'administració i del seu sector públic com per part de les empreses. Val? I, a més, doncs, eines que actuen sobre una activitat que té tanta transcendència com és la contractació pública. Per això, doncs, és importantíssim el seu coneixement i la seva correcta utilització. Si veiem les mateixes dades, i ara específicament havíem vist les dades generals de tot Catalunya i una breu visió respecte a l'àmbit generalitat i àmbit local, i aquí finalitzaríem. Aquí veiem, per tant, àmbit generalitat i el seu sector públic. Veiem l'increment en l'ús de les eines, licitacions amb sobredigital i també amb oferta telemàtica. I pel que fa al nombre de licitacions que no admeten licitació electrònica, veiem que és pràcticament inexistent i situant-se el percentatge d'expedients amb oferta electrònica actualment al 97% i havent arribat fins i tot al 99% als mesos de març, juliol i agost d'aquest any. Per tant, es constata, com deia, aquesta consolidació de l'ús més que generalitzat de les eines. I la mateixa visió en l'àmbit local, també veiem un increment en l'ús de les eines tant de licitacions amb sobre digital, s'incrementen tots els mesos, oferta telemàtica també, i pel que fa al nombre de licitacions que no admeten l'oferta electrònica, també veiem que els que no admeten licitació és un nombre molt reduït, per tant, el percentatge de licitacions amb ofertes electròniques es situa també concretament al mes de setembre en el 98%. Val? Per tant, com us deia, doncs, aquesta introducció, a banda de fer-vos el recordatori de la importància d'estar al dia, volia també doncs, posar en relleu aquestes peces del sistema corporatiu de contractació pública electrònica, la seva transcendència, la seva importància i la necessitat, com deia, de que se'n faci un ús correcte, el qual, doncs, lògicament, va lligat al seu coneixement. Per això l'objectiu d'aquesta sessió, doncs, és posar una mica de llum en aquestes incidències, en aquestes qüestions que hem anat detectant que doncs, donen lloc a incidències, a males pràctiques, etc. Sense més, aquí veieu, perdoneu, en pantalla aquesta adreça de correu on us deia que podeu posar-vos en contacte amb la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva per consultes relacionades amb la normativa en matèria de contractació pública i amb expedients de licitació que tingueu vigents, no només relacionades, qüestions jurídiques relacionades amb l'ús de les eines de licitació electrònica, sinó també qüestions jurídiques en general, sobre qualsevol licitació. Doncs, sense més, agraïm-vos novament l'atenció i l'interès. Dono la paraula a la Montse Galvet. Gràcies, Gemma. Bon dia a tothom. Doncs, com ja ha avançat la Gemma, l'objecte d'aquesta sessió és tractar amb vosaltres les qüestions pràctiques en l'ús de les eines de licitació electrònica que heu de tenir en compte a l'hora de dissenyar les vostres licitacions. En concret, i per situar aquestes qüestions pràctiques de què parlarem, farem en primer lloc un breu apunt de les eines disponibles. També tractarem, com comentava la Gemma, algunes de les consultes i els dubtes més freqüents que ens traslladeu i algunes recomanacions i altres temes que consideràvem d'interès comentar-vos en aquesta sessió. I, per últim, farem un avanç de les eines de licitació electrònica en la nova plataforma, que la Gemma ja us ha avançat, que estem treballant en aquest projecte ja de fa molts mesos, i associat a aquest projecte de transformació de la plataforma, també, de manera paral·lela, es transformen les eines de licitació electrònica. Quines són les eines corporatives disponibles? Doncs vosaltres ja ho sabeu i la plataforma té dues eines integrades per tal que les empreses puguin presentar les seves ofertes i les seves sol·licituds de participació en tot tipus de procediments i amb tots els requeriments funcionals i tècnics que estableix la normativa de contractes. Són l'oferta telemàtica i el sobre digital, que també ja ens ha avançat la Gemma. Fer recordatori que l'eina d'oferta telemàtica és la que ens permet fer la presentació electrònica amb determinats procediments en el que no és necessari que la documentació de l'oferta vagi separada en sobres i l'eina de sobre digital és la solució ensobrada per a la presentació electrònica de les ofertes. Més endavant ja en tirarem una miqueta més de detall.
Per posar aquesta sessió en context, fer un breu recordatori que l'eina d'oferta telemàtica es va posar en funcionament dins de la plataforma ja l'any 2009, el que en aquell moment realment hi va haver molt poc ús tant pels òrgans de contractació com per part de les empreses. L'any 2012 es va posar en funcionament una primera versió del sobre digital i més endavant, les previsions de les directives de l'any 2018 es va evolucionar cap a la versió actual, que com ja sabeu es va posar en funcionament l'any 2017 en modus pilot i amb l'entrada en vigor de la llei es va fer desplegament a totes les entitats que tenen el seu perfil de contractant a la plataforma. Com ha comentat la Gemma, ja amb l'entrada en vigor de la llei s'ha fet ja un ús molt intensiu d'aquestes eines de licitació, com us ha reflectit en els indicadors que us ha presentat. Com hem comentat, les eines de licitació electrònica tenen tots els requeriments funcionals i tècnics previstos a la llei que ens garanteixen la seguretat, la integritat i la confidencialitat de la documentació i de la informació que es presenta i també fer l'apunt que la transmissió de la documentació es fa mitjançant un canal securitzat i, addicionalment, en el cas de sobre digital, s'incorpora el xifrat de l'oferta en origen, amb el que ja sabeu la paraula clau, i així s'afegeix una segona capa de seguretat. Les ofertes es custodien en un repositori segur i no seran accessibles fins a la data i hora establerta i només ho podran fer les persones autoritzades. D'acord? Com a característiques tècniques, ens assenyala que estan integrades amb el registre tant al Cercat com al MUX, que ens permet determinar l'hora i la data exacta de la recepció de les ofertes. En el cas de la caixa forta s'han incorporat alertes automàtiques per detectar accessos indeguts. També les eines permeten la traçabilitat integral de tot el procés, tant des de l'enviament fins a l'obertura i la descàrrega d'ofertes, i també disposa d'una sonda de disponibilitat que emet alertes en cas de talls de serveis. I en cas d'incidència, que crec que el Josep també us ho comentarà, ja ha establert un protocol d'actuacions i les incidències queden informades en el registre d'incidències que podeu consultar des de la part pública de la plataforma. Bé, doncs ja entrem una mica en la qüestió que ens ocupa a la sessió d'avui, que és quan hem de fer ús d'una o altra eina. Doncs hem de tenir en compte que en els procediments d'adjudicació on s'utilitza un sol tipus de criteri, és a dir, que els documents de l'oferta, com dèiem, poden anar tots junts, podem fer ús de l'oferta telemàtica. En aquest cas, però, hem de tenir en compte que la descàrrega de les ofertes es fa en un moment únic. En canvi, farem ús del sobre digital en aquells procediments d'adjudicació on s'utilitzin dos tipus de criteris i els documents que componen l'oferta han d'anar en sobre diferents per tal que es puguin obrir i valorar en moments diferents. També com a recomanació dir-vos que en els casos que els documents de les ofertes poden anar tots junts, el més idoni és utilitzar l'eina d'oferta telemàtica perquè és més simple i senzilla tant per vosaltres com per les empreses licitadores. El que sí que voldria remarcar i posar alerta és en la importància de l'ús correcte de les eines. Quan heu de fer ús de sobre digital, sobretot preveure que cal fer-ho amb aquesta eina, perquè si es fa a l'inversa, utilitzant l'eina d'oferta telemàtica en casos que la llei preveu que la documentació ha d'anar separada en sobres, pot haver algun inconvenient jurídic. D'acord? El resum és que en l'aplicació d'un tipus de criteri d'adjudicació es recomana fer l'ús de la presentació telemàtica d'ofertes. Quan tenim dos tipus de criteri, cal fer ús del sobre digital. Com us deia, remarcar la importància de seleccionar correctament l'eina de presentació electrònica d'ofertes quan introduïu les dades de l'anunci de licitació i també, sobretot, comprovar que s'ajusta al que teniu establert en els plecs, ja que depèn com es publica l'anunci pot causar confusió a les empreses que han de presentar ofertes. Respecte a aquest tema,
Volia referenciar-vos la resolució 102-2002 del Tribunal Català de Contractes, en què el supòsit va ser que un òrgan de contractació de l'administració local, que normalment no fa ús de les eines corporatives, sinó que ha optat per un altre tipus d'eina, va publicar una licitació establint específicament en el plec i en el mateix anunci que la presentació de les ofertes s'havia de fer de manera exclusiva mitjançant l'eina que ells determinaven en el plec. I, a més, van establir específicament que la proposició que arribés per qualsevol altra via seria rebutjada. Tot i això, suposem que per error, l'òrgan de contractació va publicar la licitació habilitant la possibilitat de presentació telemàtica d'ofertes en lloc d'indicar l'opció d'altres eines electròniques, que és la que teniu a disposició per a aquest tipus de casos. En aquest supòsit, va haver una empresa que va fer la presentació per a aquesta via per mitjançant l'oferta telemàtica que era diferent a la prevista en el plec. I l'òrgan de contractació va continuar amb la tramitació sense tenir en compte aquesta oferta. En aquest moment, l'empresa va interposar recurs davant del tribunal i aquest el va inadmetre argumentant que l'empresa va incomplir amb una de les previsions del plec i que, per tant, l'oferta mai va ser admesa. Per tant, no tenia la legitimació necessària per poder impugnar l'acte. Recordar que les entitats de l'administració local que opteu per fer ús d'eines que no són les corporatives, teniu disponible al CAMP altres eines electròniques on podeu indicar-ho. Al seleccionar aquesta opció fa que quan es publica l'anunci no s'habilita cap canal de presentació d'ofertes. I també recordar-vos la importància de seleccionar bé aquestes opcions perquè un cop publicat l'anunci no es poden esmenar. Per tant, caldria anul·lar-lo i tornar-lo a publicar de nou. D'acord? Bé, també us volia fer un apunt sobre la visió d'empresa. Com dèiem, quan es publiquen els anuncis amb les eines corporatives i seleccioneu o bé l'opció de telemàtica o de sobre digital, s'habilita el canal de presentació de les ofertes i també l'enllaç als materials d'ajuda. Com acabem de comentar, quan seleccioneu l'opció d'altres eines electròniques no s'habiliten aquests canals, d'acord? En el cas de l'oferta telemàtica, l'empresa ha d'emplenar les dades del formulari i enviar de manera obligatòria un document. També recordar-vos, que és un tema que és recurrent, que actualment l'eina d'oferta telemàtica no permet presentar més d'una oferta per part del mateix licitador. Fa la validació oferta per NIF, i com ja veurem una miqueta més endavant. En el cas del sobre digital, l'empresa s'ha d'inscriure i activar l'espai de presentació i un cop ha pujat la documentació ha d'enviar el resum. Com ja sabeu, els sobres tenen un xifrat addicional amb la paraula clau, excepte el sobre A que no va xifrat i, a diferència de l'eina de presentació telemàtica, l'eina de sobre digital no impedeix l'enviament de més d'una oferta per NIF. Això ja us ho comentarà el Josep en la seva part de la presentació. Per si rebeu consultes de les empreses sobre el formulari, recordar-vos que en el cas d'UT cal informar el nom i el NIF d'una de les empreses, encara que no estigui constituïda. I també recordar que amb dues eines permeten la presentació d'ofertes sense signar o amb una signatura que no s'ha pogut validar correctament. L'eina fa avisos, és a dir, que les empreses licitadores en són coneixedores i no impedeix l'oferta. De vegades, alguna de les empreses s'encalla en aquest punt, a l'hora de sortir el missatge creuen que ja no la poden presentar. Però sí, recordar doncs, i insistir que amb dues eines permeten la presentació de les ofertes sense signar una signatura que no s'ha pogut validar. Serà després l'òrgan de contractació o la mesa qui haurà de requerir l'esmena de la signatura de l'oferta. D'acord? En el cas d'oferta telemàtica, aquest requeriment es pot fer des de l'eina de gestió. I és important que l'empresa enviï la documentació en el termini establert, perquè si no ja després no es pot tornar a obrir el canal de presentació. La casuística amb l'eina de sobre digital és més complexa i després el Josep ja us explicarà en més detall. Amb dues presentacions, quan finalitzen correctament, generen un justificant que es pot descarregar a l'empresa.
Bé, a continuació veurem amb detall els casos d'ús d'oferta telemàtica. També es podrien fer amb sobre, com hem comentat, perquè no hi ha impediments jurídics, però fer-ho amb l'eina de telemàtica, que és més senzilla, d'alguna manera podríem dir que és suficient, d'acord? En aquest sentit, esmentarem i farem comentaris sobre els procediments oberts simplificats abreujats, determinats oberts simplificats, els basats en acord marc, els específics de sistema dinàmic, negociats sense publicitat i els contractes menors. D'acord? Respecte als procediments oberts simplificats, comentar que pel que fa al simplificat abreujat, es pot fer l'ús de l'eina de presentació telemàtica per a la presentació de les ofertes si, com preveu la llei de contractes, els criteris d'adjudicació són quantificables mitjançant l'aplicació de les fórmules establertes en el plec. Per a aquest procediment, la llei estableix expressament que no es podrà accedir a la documentació presentada abans de la finalització del termini de presentació d'ofertes. I recordar-vos aquí que en l'eina d'oferta telemàtica es va implementar aquesta validació per poder donar cobertura als requeriments de la llei. Això es va fer en l'entrada en vigor de la llei cap al 2018. En aquest cas, es pot indicar que l'última publicació, perdoneu, es fa en la fase d'adjudicació, ja que la llei no fa necessària la signatura d'un contracte, sinó que preveu que la formalització podrà efectuar-se amb la signatura d'acceptació de la resolució d'adjudicació per part del contractista. Per tant, en resum, que donem compliment a aquest precepte publicant a la fase d'adjudicació la resolució d'adjudicació amb la signatura d'acceptació de l'adjudicatari. En el procediment obert simplificat, també d'acord amb el que preveu la llei, es pot fer l'ús de l'eina de presentació telemàtica, però només en aquells supòsits en els que els procediments no contemplin criteris d'adjudicació que la quantificació depengui d'un judici de valor. D'acord? També ens trobem amb els casos dels basats en acord marc i específics de sistema dinàmic, doncs, que en determinats casos es pot, a més, fer l'ús de la funcionalitat d'accés exclusiu que ja coneixeu per fer la invitació a les empreses de l'acord marc o a totes les empreses admeses del sistema dinàmic a presentar una oferta. La llei estableix que els contractes basats en acord marc i els específics d'un sistema dinàmic es perfeccionen amb l'adjudicació. Per tant, a l'hora de publicar l'adjudicació a la plataforma, sabeu que teniu la possibilitat de poder indicar que aquesta és la darrera fase de l'expedient. També recordar que la llei estableix que l'adjudicació d'aquests contractes es publicarà trimestralment i a la plataforma teniu la possibilitat de fer-ho descarregant-vos la plantilla Excel des de l'eina de gestió o pujar una plantilla que generin els propis sistemes. En la nova plataforma, aquests tipus de procediments s'hauran d'habilitar amb accés exclusiu sempre i la publicació de l'adjudicació es farà obligatòriament per l'agregada. També podem fer ús de l'eina d'oferta telemàtica per determinats procediments negociats sense publicitat, habilitant també la funcionalitat d'accés exclusiu per enviar les invitacions i recordar també que l'eina d'oferta telemàtica permet obrir fases de negociació. També aquí fer l'apunt que els òrgans de contractació poden publicar la licitació del menor en la plataforma, tot i que la llei no exigeix. Ens han arribat consultes sobre la possibilitat de fer aquesta publicació d'una banda per incrementar la concurrència o bé perquè de vegades les empreses els òrgans de contractació no saben a quines empreses adreçar-se. Heu de tenir en compte que el model de dades és el mateix que els contractes no menors i que en aquest cas l'adjudicació és l'última fase de la tramitació de la publicació. Aquí també posar un punt d'atenció en el sentit que si publiqueu l'adjudicació del menor de manera individual no s'ha d'incloure en les publicacions trimestrals agregades perquè el motor de cerca de la plataforma, que és tipus Google, també faria la cerca dins les fileres del document Excel i el resultat de la cerca estaria duplicat.
En canvi, per als menors sense licitació, que són la regla general, es pot habilitar l'accés exclusiu per poder donar accés a les empreses convidades. La publicitat de l'adjudicació es farà amb la resta de menors a la publicació agregada. Aquí fer un apunt que en la plataforma, amb la nova plataforma es canviarà la manera de volcar les dades a l'eina de gestió i això farà que la visualització dels contractes en el portal es pugui fer de manera individualitzada, facilitant així la cerca de la informació. També recomanem l'ús de l'oferta telemàtica mentre no estigui implementada la solució definitiva en el sobre digital en aquests procediments, que són el restringit, diàleg competitiu, licitació amb negociació, negociat sense publicitat i sistema dinàmic d'adquisició. I comentar-vos que ja en les noves eines de licitació electròniques ja es podrà utilitzar el sobre digital en fases. Respecte de la tramitació actual, és a dir, la solució que actualment és vigent per als procediments en fases, com ara hem comentat, restringit, diàleg competitiu i licitació amb negociació, caldria fer de manera temporal la publicació separada de la primera fase en la que les empreses enviaran la sol·licitud de participació o bé les candidatures publicant un anunci de licitació amb l'opció de presentació telemàtica d'ofertes, d'acord? I una segona fase, que seria per a la presentació ja de les ofertes de les empreses seleccionades, que s'hauria de fer en un altre espai virtual, publicant l'anunci en mode d'accés exclusiu i habilitant la presentació d'ofertes mitjançant sobre digital. La recomanació és que recordeu que la configuració del sobre A és obligatòria. Per tant, es podria indicar en aquest cas que no cal adjuntar cap documentació i també recordar que l'obertura del sobre és obligatòria, tot i que aquest sobre no tingui contingut. Ja a l'hora d'adjudicar el contracte, publicar l'espai virtual obert, que seria l'espai virtual de licitació número 1, i publicar en el tauler l'informe de valoració de les ofertes i de la resta de documentació. Aquí avançar-vos ja, com us he dit, que en la nova plataforma ja hi haurà una solució específica per als procediments en fases i hi haurà també la possibilitat de configurar eines diferents per a cada fase. En els procediments amb negociació, doncs, ara mateix aquesta opció en el sobre digital no està disponible i temporalment, per licitar aquest tipus de procediments, si cal fer negociació, teniu l'opció de presentació telemàtica, que incorpora la funcionalitat per fer fases de negociació. D'acord? Com hem comentat, amb la nova plataforma i la transformació de les eines de licitació electrònica s'està treballant per que es pugui canviar d'eina en les diferents fases. Pel que fa al sistema dinàmic d'adquisició, en aquest cas, quan seleccioneu aquesta opció, només us permetrà habilitar el procediment restringit per donar compliment al que preveu la llei. El termini de presentació d'ofertes s'ha d'indicar que és el de la durada del sistema dinàmic i s'habilitarà la presentació telemàtica d'ofertes per tal que es puguin anar obrint i valorant a mesura que es van rebent. Amb això, amb el sobre digital no es podria fer, ja que informar les dates d'obertura no podríeu continuar rebent les ofertes. També és recomanar la publicació a la pàgina principal del perfil del contractant de l'enllaç de l'anunci al sistema dinàmic per mantenir-lo visible i accessible durant tota la durada del sistema. També aquí apuntar que en el nou perfil del contractant, en la nova plataforma, hi haurà un apartat específic amb tots els sistemes dinàmics publicats per l'òrgan de contractació. Respecte a la supressió o modificació de les ofertes presentades, doncs, com hem comentat, com hi ha la validació que només es pot presentar una oferta per NIF, la proposta de solució és que l'empresa la presenti amb un altre certificat o bé amb el DNI electrònic i faci la comunicació fefaent de que l'última oferta és la que substitueix a l'anterior.
però sempre, com hem comentat abans, és la mesa o l'òrgan de contractació els responsables de decidir el que correspongui. Amb les noves eines de licitació electrònica, aquest aspecte quedarà resolt. En els supòsits en el que hi hagi un procediment obert simplificat i la licitació s'hagi definit amb lots, actualment, recordar que la configuració del sobre A és comú per tots els lots. Mentre no s'implementi la solució definitiva que ha de permetre configurar de manera separada el sobre A per cada lot i aquesta situació no pugui condicionar l'obertura de les ofertes d'algun lot, com per exemple quan hi ha impugnació d'alguns dels lots, si els criteris d'adjudicació depenen d'un judici de valor, es recomana configurar tres sobres i en el sobre A, que és comú a tots, incorporar la plantilla de la declaració responsable que han de presentar les empreses per als diferents lots. També es recomana l'obertura del sobre que conté la oferta avaluable mitjançant criteris sotmesos a judici de valor, es defineixi l'obertura a partir del sobre anterior. En cas de criteris d'adjudicació quantificables mitjançant fórmules, es recomana la mateixa opció, però definir amb dos sobres, d'acord? I que l'obertura sigui simultània la del sobre A amb el sobre que contingui l'oferta avaluable mitjançant fórmules. Teniu aquesta recomanació recollida més extensament en el document de preguntes freqüents dins l'espai d'ajuda del sobre digital i en la guia de redacció de plecs. I com us he comentat, actualment s'està treballant en la solució que permetrà configurar el sobre A també de manera separada per lots i, per tant, es facilitarà el compliment literal de l'article 159 de la llei. D'acord? Un altre tema que us volem comentar és que en la configuració dels sobres només marqueu la documentació obligatòria en aquella que realment ho és per a totes les empreses licitadores. Si la documentació és obligatòria per a algunes empreses, com per exemple les UTEs, no s'ha de configurar en l'eina de sobre digital com a obligatòria per no generar confusió a les empreses. Quan heu de configurar sobre únic amb lots, recordeu que actualment aquesta funcionalitat no està disponible a l'eina i teniu dues opcions. En primer lloc, intentar, si és que ho permet el disseny de licitació, utilitzar la presentació telemàtica d'ofertes i, si no, caldria accedir a través del SAUTIC o del suport del Consorci AOC a la configuració antiga del sobre digital que sí permet aquesta configuració. Un altre tema recurrent és la gestió de lots en moments diferents de la tramitació, que actualment no es pot fer de manera separada i que ja amb la nova plataforma s'aborda, com ha comentat la Gemma, la transformació de l'estructura del model de dades que permetrà abordar aquestes necessitats i millores que amb l'estructura actual no s'han pogut fer. D'acord? Mentre no estigui en funcionament la nova plataforma, tindrem aquesta limitació i hem d'anar resolent diferents casuístiques que es van produint tant a la fase d'adjudicació com a la fase de formalització. Aquí us deixem un parell de recomanacions tant a la fase d'adjudicació com a la de formalització, però en tot cas que us recomanem és, com que són casuístiques que no totes responen al mateix patró, si teniu qualsevol dubte us adreceu a la Junta per veure quina és l'opció més recomanable en cada cas. Aquí us volíem posar un exemple d'accions que es van haver de fer en la tramitació d'una licitació de la Comissió Central de Subministraments, en la que la licitació, que era de material Covid amb 13 lots, es van trobar que en el moment de publicar l'adjudicació tenien dos lots pendents d'adjudicar perquè l'empresa no va presentar la documentació requerida i van haver de requerir la següent. Per no endarrerir l'adjudicació de tots els lots, van emplenar els camps obligatoris indicant aquest fet i quan es va poder adjudicar els lots pendents es va publicar via esmena. Després, en la fase de formalització, es van trobar que hi havia recurs contra dos lots i com havien de formalitzar els altres 11, es va utilitzar el tauler i l'espai de documentació de la fase d'adjudicació per publicar la formalització dels contractes.
Quan es va poder continuar amb la tramitació dels lots subjecte del recurs, es va poder publicar la fase de formalització amb tots els lots formalitzats. Un altre tema a comentar, que actualment la plataforma no permet, és fer esmenes en fases anteriors a la publicada. Això suposa que, per tal de poder donar solució a determinats a aquests supòsits, ens hauríem de publicar la nova adjudicació en un espai virtual nou amb el mateix codi d'expedient, ja sabeu que no admet el mateix, no hauré de posar un punt perquè l'admeti l'eina, i vincular-lo en l'apartat d'observacions i en l'apartat de tauler d'avisos. En la nova plataforma es podran esmenar fases anteriors. En el cas de que l'òrgan de contractació hagi d'enviar invitacions a les empreses o hagi identificat defectes esmenables, sabeu que podeu demanar els aclariments i documentació acreditativa a través de les eines, i aquestes generen un correu electrònic amb l'enllaç per enviar la documentació. En el cas del sobre digital, les empreses hauran d'introduir la paraula clau, i en el cas de presentació de telemàtica, com hem dit abans, l'empresa ha d'enviar un document perquè si no es tanca el canal. I en tot cas, també recordar que heu de fer la notificació electrònica amb l'eina d'Enotum per tal de notificar a l'empresa aquest fet i que produeixi efectes jurídics. Els anuncis que es publiquen amb errors en la configuració, en el nombre de sobres o en el nombre de lots, no es poden esmenar. Caldrà obrir un nou espai virtual, obrint un nou termini de presentació d'ofertes, publicar l'anul·lació de l'anunci i després publicar el nou anunci afegint o eliminant el nou sobre o el nou lot i fent referència a l'anunci anterior. D'acord? També us volíem comentar i fer incís amb el tema de les publicacions en el tauler d'avisos. En el moment de l'entrada en vigor de la llei de contractes es van definir noves tipologies per tal de poder donar compliment a determinades previsions de la llei i es mostren en seccions diferenciades, com ara els avisos relacionats amb la fase d'execució, en la que es publiquen les modificacions i les pròrrogues, els avisos relacionats amb les consultes preliminars del mercat, els d'empreses licitadores i altres. Aquí us volíem fer l'alerta sobre la importància de la publicació de la documentació en els espais correctes. El Tribunal Català de Contractes, en la seva resolució 189/2002, que us deixo aquí referenciada, tot i que no era la qüestió de fons, va fer esment a que l'òrgan de contractació, que no va publicar la memòria justificativa en el moment de publicar l'anunci, i ho va fer més tard en el tauler d'avisos, va reflectir específicament en la resolució que el tauler no és el lloc adient per donar plena publicitat al contingut de la memòria justificativa. És a dir, que el tauler no és un espai destinat a aquesta publicació. Amb la nova plataforma ja hi haurà menys problemàtiques, ja que la memòria justificativa es converteix en document obligatori i té un espai propi. D'acord? També recordar que mentre no es posi en producció la nova plataforma, la publicació de la fase d'execució és la solució vigent publicar-la en el tauler d'avisos. Un altre tema que també us volíem comentar respecte a la publicació en el tauler és el caràcter vinculant de les respostes publicades. Fer referència aquí a la resolució 643/2021 del Tribunal Administratiu Central de Recursos, en el que recull que el caràcter de les respostes donades per l'òrgan de contractació a les consultes plantejades pels interessats, per tal que resultin vinculants, ho han d'indicar en els plecs i publicar-ho en el perfil. També fer èmfasi en que encara ens trobem en casos en què els documents publicats contenen dades de caràcter personal o confidencial. Si us trobeu en aquest cas, recordeu que teniu la possibilitat d'obrir un tiquet al SAUTIC o al suport del Consorci AOC per poder esmenar aquest document i caldrà publicar l'esmena amb el document correcte. També recordar que en la part de tauler
Hi ha casos també de publicació de dades personals o confidencials. Per tant, heu de tenir en compte aquest aspecte a l'hora de fer totes les publicacions. Recordar-vos que la Secretaria Tècnica va emetre al seu dia la nota informativa 1/2019, que us deixo aquí referenciada, sobre el deure de transparència i de normativa de protecció de dades personals en la contractació pública, d'acord? I recordar que la plataforma per evitar aquesta problemàtica té una validació per eliminar les signatures dels documents que s'hagin de publicar. I un altre dels temes que ens trobem i que intentem que es pugui resoldre per tal de poder garantir la qualitat de les dades publicades és quan es publiquen els acords marc o sistemes dinàmics d'adquisició. Recordar que heu de fer en el desplegable de sistemes de racionalització i en el cas de basats en acord marc o específics de sistema dinàmic heu de seleccionar l'opció que correspongui en el desplegable dels procediments de contractació. En la nova plataforma ja no tindreu aquest problema perquè s'ha fet un nou disseny per evitar aquests errors. També fa referència que doncs, ja sabeu que l'entrada en vigor de la llei va ampliar les obligacions de publicitat en el perfil i va incrementar tant el nombre de dades com els documents que cal publicar i que per poder donar compliment a aquestes obligacions es van adoptar solucions provisionals amb les funcionalitats disponibles en aquell moment que es van recollir en el document de recomanacions que teniu disponible en l'apartat d'ajuda de l'eina de gestió. Ara, amb la nova plataforma, es plantegen ja solucions definitives a totes aquestes necessitats i tot que ja no és ben bé l'objecte d'aquesta sessió i que la Gemma ja us ha avançat una mica, comentar-vos que amb la nova plataforma es millorarà la visualització dels camps de l'anuncis establert a l'annex 3, incorporant aquestes dades com a dades estructurades de l'anunci. Amb aquest canvi es podrà donar compliment plenament a l'obligació de publicació de la informació en formats oberts i reutilitzables, que estableix tant la normativa de contractes com la de transparència. També s'implementarà la fase d'execució en solució definitiva que permetrà publicar les modificacions i pròrrogues com una fase més dins de l'espai virtual. També s'incorporarà la gestió i publicació dels lots en moments diferents de la tramitació i, finalment, hi haurà tota una incorporació de tots aquests camps en els serveis webs dels sistemes que estan integrats. També s'incorporarà dins de la nova eina millores en la traçabilitat de totes les accions que es duen a terme. D'acord? Bé, com hem comentat, doncs, dins del projecte de la nova plataforma s'ha iniciat una línia de treball per a la transformació de les eines de sobre digital i presentació de telemàtica d'ofertes que està vinculada a la sortida de producció de la nova plataforma, de la nova eina de publicacions. Dins d'aquest projecte s'ha creat un grup específic de treball per la transformació de les eines de licitació electrònica, que està integrat per diferents entitats, tant de l'àmbit de la Generalitat com de l'administració local, que ens aporten la vostra visió de persones que són usuàries de les eines. En aquest grup participa també activament el Consorci AOC, com l'entitat que coordina la implantació de les eines de contractació electrònica en l'àmbit de l'administració local i de les universitats. Dins d'aquesta transformació s'aborda, d'una banda, la transformació tècnica, que, de fet, parlarem d'una eina única en la que s'haurà desvinculat la presentació telemàtica de l'eina de gestió i es faran les adaptacions tècniques necessàries per tal que el sobre digital pugui incorporar la funcionalitat de presentació telemàtica. També hi haurà una transformació funcional en la que s'homogeneitzarà el funcionament d'ambdues eines i es construiran les solucions específiques i definitives que, com hem vist, en aquests moments tenim algunes que són solucions provisionals i també s'incorporaran noves funcionalitats i millores. Pel que fa als òrgans de contractació, amb dues eines requeriran fer una configuració, tot i que en el cas de presentació telemàtica serà amb dades mínimes.
Recordar que actualment l'eina d'oferta telemàtica no té cap configuració, només cal seleccionar l'eina com hem vist en l'eina de gestió. L'espai d'obertura serà únic, tant si arriben per sobre digital com per telemàtica. Actualment sabeu que l'eina d'oferta telemàtica no té espai d'obertura, sinó que les ofertes es descarreguen des de l'eina de gestió. També s'unificarà la gestió dels requeriments de documentació, que tindran el mateix comportament amb dues eines. I de cara a les empreses, trobaran un formulari únic per a la presentació d'ofertes. En el cas de telemàtica, disposaran d'un nou espai de preparació d'oferta. En el cas de la presentació d'oferta telemàtica, caldrà fer signatura i enviament de resum signat, com es fa ara amb sobre digital, i també s'habilitarà la possibilitat de presentar una oferta, una nova oferta amb un mateix NIF. D'acord? Respecte a la construcció de solucions específiques i definitives, ja ho hem anat parlant, doncs es construirà la solució específica per als procediments en fases i tindrà la possibilitat de configurar-ho de manera diferent per cada fase. També es dona solució a la problemàtica del sobre únic amb lots i s'incorporaran noves funcionalitats i millores, com ara en la gestió de la configuració de les dates d'obertura dels lots, i també s'està treballant en la futura integració amb Enotum. D'acord? En resum, podem dir que tècnicament serà una sola eina, però es mantindran les dues opcions de sobre digital i oferta telemàtica amb les millores que hem comentat. Bé, doncs fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies a tothom. Ara tenim previst sobre programa fer la pausa abans de la intervenció del Josep. Us esperem a 11:15 i veurem la segona part per tractar els casos pràctics ja amb l'eina de sobre digital. Doncs, si us sembla, fem aquests minuts de pausa i ens veiem ara mateix. Moltes gràcies. Com us deia la Gemma i la Montse, aquesta part està centrada en supòsits pràctics que ens trobem amb l'ús de l'eina sobre digital, que ells, intentarem mirar aquells casos, aquelles situacions en les que trobem més dubtes, més consultes, més incidències per part de les empreses. Sobretot ens centrarem doncs, en els casos referits a la paraula clau, dubtes que sorgeixen amb la paraula clau amb la que s'ha de xifrar les ofertes, els casos en què hi ha alguna incidència tècnica que afecta a la presentació d'ofertes, les situacions que es donen amb la data i hora de termini de presentació d'ofertes, el cas d'aquestes ofertes que es poden substituir una altra oferta presentada anteriorment, que he vist que hi havia algun dubte, alguna consulta que havíeu fet en el xat, el recurs que existeix i que dona la llei de fer la presentació de les ofertes en dues fases i, per últim, la validació de signatures que es fa dins de l'eina. Aquests serien com els casos més principals que tractarem. Però en primer lloc el que us volia explicar és pues que teniu al vostre abast diferents materials d'ajuda que s'han posat a disposició dels òrgans de contractació. Són materials d'ajuda que van modificant-se, van transformant-se, igualment que s'està transformant la pròpia eina de sobre digital. Pensem que l'eina de sobre digital que va néixer el 2017, doncs sobre aquesta eina s'han fet diferents canvis, diferents evolutius per tal de millorar el seu ús, no? Arrel de situacions concretes que van succeint, de canvis legislatius, etc. Doncs tots aquests canvis també els traslladem a tota la documentació, a tots els materials d'ajuda. Teniu doncs, dins de seguretat digital com a material d'ajuda, doncs, tant la part de configuració de sobres, no? Per tal de poder configurar els diferents sobres les que es fa configura la licitació, com també el material d'ajuda en quant a l'obertura de sobres, no? Quan s'han d'accedir tant els membres de la mesa com els custodis.
Un altre apartat també que heu de ser conscients que tenen molta ajuda referent a la licitació són les guies per a redacció de plecs. En aquestes guies s'han introduït clàusules referents a... Espera, aquí, guies per a redacció de plecs, que s'han introduït clàusules referents a la... a tot el que és tot el que està relacionat amb les eines de licitació electrònica. Vale? Doncs, perquè bueno, com ja veurem també durant la sessió, hi ha molts apartats, tal com s'estableixen diferents resolucions dels tribunals, que és necessari tenir-les recollides dins del plecs per ajudar al procediment de contractació i que no hi hagi incidències o dubtes per part dels licitadors. I, per últim, també comentar-vos que hi ha també tota una part d'ajuda disponible dins de la plataforma que està dirigida cap a les empreses de licitadores. No? Dins d'aquest del menú de licitació electrònica, doncs, tenen l'accés a diferent informació, documentació sobre com presentar-se, com presentar una oferta sobre digital. Dins de tota aquesta informació que tenen, també hi ha unes licitacions de prova que poden fer ús per tal de veure, abans de ja fer una primera oferta en real, doncs de veure quin és el funcionament de l'eina de sobre digital. També us recomanem, si voleu doncs, fer alguna ullada a aquesta informació que tenen al seu abast les empreses i també aquestes licitacions de prova, perquè així veureu també quina és la visió que tenen les empreses quan presenten ofertes i quan utilitzen el sobre digital. No? Si en algun moment doncs, rebem consultes de, és que estic davant de la pantalla i tinc aquest dubte. Doncs no, segurament si hem vist tota la part de l'empresa i tenim la visió de l'empresa, doncs també us podem ajudar a tota la tramitació de la licitació. Vale, doncs ja entrant una miqueta en matèria, el primer cas que us volíem comentar és totes les incidències referides a la paraula clau. Hem de ser conscients que la paraula clau és el punt central amb el que es xifren totes les ofertes de sobre digital. La paraula clau és el punt, no? La situació on ens trobem amb més dubtes, amb més consultes per part també de les empreses. Tot això s'ha anat minorant, no? aquestes incidències amb molts missatges que troben les empreses durant tot el procediment de presentació de la preparació i presentació de les seves ofertes. En tot moment doncs, s'explica quin és el funcionament de la paraula clau i quins són les conseqüències de no tenir la paraula clau. Perquè les conseqüències són greus en el sentit de que no podrà presentar la seva oferta. Perquè, com sabeu, la paraula clau és un xifratge que només coneix l'empresa. Per poder doncs, mantenir al màxim el secret de les ofertes i el que es fa és que tota la paraula clau només la tindrà coneixement l'empresa. Dins de l'eina no es pot recuperar en cap moment la paraula clau que han presentat les empreses. En el moment de preparar ja l'oferta, ja els demana que incloguin quina és aquesta paraula clau. Els requisits tècnics que ha de tenir la paraula clau, que els poden veure les empreses accedint al botó d'ajuda que tenen al costat del definir la paraula clau, doncs, bueno, són uns requisits de seguretat típics, normals, no? que es donen quan has de crear qualsevol tipus de contrasenya. Ha de ser un caràcter, ha de tenir un caràcter alfabètic, ja sigui una minúscula o majúscula, ha de tenir un caràcter numèric i ha de tenir també un caràcter especial d'entre els que s'estipulen en el document d'ajuda. Per altra banda, també, en qualsevol moment
es pot eliminar la paraula clau, es pot definir una nova, sempre abans de fer l'enviament de l'oferta. En tot cas, també hem de ser conscients que una vegada que eliminem la paraula clau, també s'eliminen tota la documentació que ha estat xifrada amb aquesta paraula clau. D'acord? I llavors s'hauria de tornar doncs, a preparar l'oferta i a preparar la documentació amb la nova paraula clau que fos necessària. Per altra banda, com us deia, no? Dins de sobre, la necessitat de validar i d'incorporar la paraula clau segueix en diferents oportunitats, en diferents moments. Ja l'hem creat, no?, en el moment de preparar l'oferta, però quan volem finalitzar l'oferta, quan volem ja tancar aquesta oferta, doncs també ens demana incorporar la paraula clau per tal de validar-la. I el segon pas obligatori sempre després, quan tanquem l'oferta, és descarregar un fitxer de text que inclou la paraula clau. D'aquesta manera tindrem el fitxer dins del nostre ordinador, dins del nostre PC. D'aquesta manera, comunicacions que li hem de donar a les empreses, si ens diuen que no troben la paraula clau, és dir que si no se'n recorden, de que busquin aquest arxiu, i és un arxiu en format text que es desa a l'ordinador, doncs segurament el trobaran dins de la carpeta de baixades o similar que tingui el seu ordinador. En el cas de que s'equivoquin en el moment d'introduir la paraula clau, la mateixa eina ja li emet un avís on els indica quin és el nom del fitxer en el que estan guardades aquestes paraules clau. Aquest fitxer, que com podeu veure, doncs, té informació rellevant de la licitació, no? Identificativa de la licitació, informació identificativa de l'empresa que ha presentat l'oferta i després la paraula clau dels sobres. Doncs aquest fitxer té un nom que li dona directament l'eina i llavors en el cas que jo posi incorrectament la paraula clau, el que em dirà és almenys l'eina m'avisarà, mira, que aquesta paraula clau la tens en aquest fitxer, si us plau, busca-la al teu PC que en algun lloc l'has hagut de descarregar segur, segur, segur. En tot cas, les empreses tenen fins a 10 oportunitats, 10 possibilitats d'introduir la paraula clau. Una vegada que ja he introduït 10 vegades incorrectament aquesta paraula, doncs el sistema ja no permet introduir més vegades la paraula. El que sí que es pot fer és demanar una petició al SAUTIC per tal de que reiniciï el comptador, per tal de poder tornar a tenir 10 oportunitats més en el cas de que consideri que sí que ja l'he recuperat o que he recordat on està la paraula clau guardada o desada. Vale, des del punt de vista de l'òrgan de contractació, el que hem de tenir en compte és que les paraules claus no es demanen fins a una vegada passats 24 hores des de la finalització de la presentació d'ofertes. I des d'aquest moment i fins a la finalització de l'acte d'obertura del primer sobre xifrat. Això és degut a la possibilitat que tenen les empreses de fer la presentació d'ofertes en dues fases, no? El recurs de fer la presentació d'ofertes en dues fases, que després ja explicarem amb més detall, d'enviar primer les empremtes electròniques dels documents de l'oferta i després, posteriorment, enviar la documentació de tota l'oferta. Doncs, al existir aquesta possibilitat, l'eina el que ens farà és que la possibilitat de reclamar aquestes paraules clau que l'empresa les informi, no la tindrem fins passats 24 hores de finalitzat el termini de presentació.
En aquest cas, és molt important també fer constar aquesta informació en els plecs, que en els plecs consti doncs, que les paraules claus es reclamaran en el termini 24 hores. Com a millora que s'ha introduït en la eina de sobre, hi ha la petició automàtica de les paraules claus per part de l'eina. No ha de ser el propi òrgan de contractació qui ho faci, sinó que l'eina automàticament les demana. Quan les demana? Doncs aproximadament sobre les 8 hores del matí, una vegada traspassats després de les 24 hores, no? De finalitzar el termini de presentació. No? Aquest exemple que us posem aquí, doncs que si una procediment, el termini de presentació d'ofertes finalitzava un dilluns a les 12, si passo 24 hores seria el dimarts, a les 12 del migdia, i el que fa l'eina sempre és demanar-les al matí, a primera hora, sobre les 8 hores del matí següent a una vegada transcorregut aquestes 24 hores. No? Per tant, seria el dimecres a les 8 hores. També, tot i que s'envia aquesta petició automàtica, les paraules claus les podem demanar directament per part dels usuaris de sobre digital. Tinc l'opció, com veieu aquí en la pantalla, de demanar la paraula clau a les empreses. En tot cas, sempre és una molt bona pràctica, abans de fer l'obertura del primer sobre, confirmar que hem rebut totes les paraules claus de totes les empreses licitadores i, en el cas de que no s'hagi rebut, doncs fer la petició, demanar la paraula clau, que es farà a l'eina, demanar la paraula clau només a aquelles empreses que no hagin introduït encara aquest codi. O sigui, no es reiterarà la petició de paraula clau a altres empreses. Aquí, una petita menció respecte als canvis que vindran amb la transformació de la plataforma de serveis de contractació pública, també amb algunes de retuc, amb algunes funcionalitats de sobre digital, doncs que en aquest cas, un canvi en sobre digital doncs serà la possibilitat de, en el cas de que cap de les empreses que s'hagin presentat a la licitació hagi fet ús del recurs de la presentació en dues fases, doncs es permetrà no haver d'esperar aquestes 24 hores per fer la petició de les paraules clau. Vale? Però únicament això, en el cas de que cap de les empreses hagi fet ús del recurs a la presentació en dues fases. Vale. En el cas de que, hem dit, les empreses reben un correu electrònic enviat automàticament per part de la eina, o també de manera manual podem enviar aquest correu en el que els demanem, no, que introdueixin la paraula clau dels sobres. Clar, nosaltres el que es pot assegurar és que s'envia aquell correu. El que no es pot assegurar és si aquest correu s'ha rebut correctament o no s'ha rebut correctament, perquè al final és un correu electrònic que depèn de temes tècnics i per poder confirmar la rebuda o no del correu electrònic. En tot cas, les empreses, tot i que no hagin rebut cap correu electrònic, poden i han d'anar abans de l'obertura de sobres a accedir a introduir les paraules clau. Vale? S'ha creat aquesta funcionalitat dins de l'apartat de presentació d'ofertes de les empreses, on poden doncs enviar les paraules clau concretes d'aquesta licitació, que en principi, igualment com en l'altre cas, només estarà viable, només es podrà fer ús una vegada transcorregudes les 24 hores límit de presentació d'ofertes. Vale. En quant a resolucions dels tribunals sobre la paraula clau, hi ha totes aquestes resolucions que ara aquí
us posem, la idea principal, la idea que es va repetint cadascuna d'elles, és que les empreses licitadores han d'actuar amb diligència en el moment de fer la presentació de les seves ofertes. Ja portem bastants anys, bastants anys, són pocs anys, però bueno, ja portem alguns anys del funcionament de les eines de licitació electrònica, les que, com ens ensenyava la Gemma, s'estan utilitzant de manera pràcticament al 100% per part dels òrgans de contractació. Per tant, les empreses ja tenen un coneixement del seu ús, i el que totes les tribunals de contractació indiquen sempre és, doncs, que això, que les empreses han de ser diligents, no poden esperar fins a l'últim moment per presentar les seves ofertes, ja que la tramitació de la presentació de les ofertes a través de mitjans electrònics, doncs, poden tenir certa complicació tècnica, poden tenir casos en els que sigui necessari, doncs, fer un segon enviament, etc. I llavors que s'ha de ser prou dirigent per part de les empreses en el moment de fer la seva preparació i presentació de les seves ofertes. En tot cas, en aquestes resolucions que us posem en primer lloc, el que s'indica en qualsevol cas és que si no s'introdueix la paraula clau per poder desxifrar les ofertes, la seva conseqüència és l'exclusió de l'empresa licitadora, ja que no s'ha pogut accedir a la informació. I que, en tot cas, els correus que pot enviar a l'eina de sobre digital, per exemple, són ajudes que permeten, doncs, als usuaris que la presentació sigui més intuïtiva, més senzilla, però que en cap cas els eximeix de la seva obligació d'introduir les paraules claus, que són ells els que han d'accedir a la plataforma per tal d'introduir la paraula clau, hagin o no hagin rebut cap tipus de correu electrònic. En la resolució del Tribunal Català de Contractes, la 18-2021, es diu el mateix, que si una oferta no pot ser, no introdueixen les paraules clau, és impossible poder accedir a contingut d'aquest sobre. El que sí que, en aquest cas, el que s'estableix és que no en qualsevol supòsit hem d'entendre que això suposarà l'exclusió de l'empresa. Que podria ser, doncs, el cas de que no es pogués accedir a aquella documentació, no es pogués valorar els criteris d'aquell sobre, però que això no pogués suposar l'exclusió completa de la empresa. I, per últim, la resolució del Tribunal Català de Contractes de 57/2001 també és el supòsit en el que s'enviaven els fitxers els fitxers que es descarregues amb les paraules clau. Hi havia un problema amb les denominacions dels fitxers, però que, en tot cas, el tribunal considerava el mateix que hem dit anteriorment, no? Que totes aquestes actuacions dels sobres, que fa el sobre, són ajudes per les empreses, però que en cap cas substitueixen les obligacions que tenen de presentar les paraules claus i de tenir prou diligència durant tota la tramitació, durant tota la presentació i preparació de les seves ofertes. Vale. Un altre supòsit en el que també donen moltes problemàtiques és en el cas que hi hagi una incidència tècnica en la plataforma, en les eines de licitació electrònica. Una incidència tècnica que afecti a la presentació d'ofertes, ja sigui, en la pròpia eina, o bé en serveis o eines associats a la presentació, no? Com és el registre d'assentament de les ofertes,
si no funciona correctament, doncs també seria una incidència que afectaria a la presentació d'ofertes. En aquest cas, el que es fa, en qualsevol cas, és enviar un correu electrònic als òrgans de contractació que tenen expedients que finalitzen aquella data o finalitzant durant la incidència, quan durant el moment que ha ocorregut la incidència, per tal de que siguin els propis òrgans de contractació els que valorin si és necessari o no ampliar el termini de presentació d'ofertes. En aquest cas, són els òrgans de contractació. Com sempre, i repetiré durant la sessió, l'eina de Sobredigital el que donarà serà molta ajuda, molts avisos, tant a les empreses licitadores com als òrgans de contractació. Però en cap moment l'eina de Sobredigital vol convertir-se o ser o validar actuacions que ha de fer l'òrgan de contractació o la mesa. És l'òrgan de contractació o la mesa la que ha d'establir les conseqüències que té una determinada actuació, no la pròpia eina, que el que sí que pot fer és ajudar per tal de que no succeeixi una actuació que pot ser invalidant del procés. En aquest cas, doncs el mateix, no, l'eina no dona, no amplia automàticament un termini, sinó que és la mesa de contractació la que ha d'establir si cal o no cal ampliar aquest termini. Important en aquest cas, com us deia anteriorment, és en aquest cas incloure aquesta possibilitat, aquesta clàusula en els plecs. Incloure que en el cas de que hi hagi algun mal funcionament de l'eina que impossibiliti que les empreses puguin presentar les seves proposicions, doncs que es pugui adoptar la decisió de poder ampliar el termini que es consideri necessari per poder poder presentar les seves ofertes. I tot això sense esperar que hi hagi cap actuació per part de l'òrgan de contractació, no? Hem dit que hi havia aquest correu que s'enviarà per part de l'equip tècnic als òrgans de contractació. Els òrgans de contractació podrien decidir el que consideressin, però d'acord amb la resolució del Tribunal de Contractes de 353/2022, la possibilitat o la possibilitat sí de presentar aquesta oferta fora de termini, si és el cas, perquè hi ha hagut una incidència en la eina que no ens ha permès fer aquesta presentació, l'han de fer els licitadors, hi hagi o no hi hagi aquesta comunicació per part dels òrgans de contractació. Vale? Per tant, i en aquesta resolució s'establia doncs, que s'havia de regular d'aquesta manera en els plecs, establint aquesta possibilitat de presentar l'oferta traspassat el termini si hi ha hagut aquesta incidència tècnica que ha impossibilitat la presentació de l'oferta i és això també el que ha comportat la modificació o la incorporació en els plecs en la guia de plecs d'aquesta clàusula. També un altre supòsit, no, que veiem en aquesta resolució, en la del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, la 208/2020, és la possibilitat que es va donar en aquest cas d'esmenar l'oferta que va presentar l'empresa. Era un cas en el que l'empresa va presentar la proposició tècnica, eren diferents lots, va presentar la proposició tècnica d'un lot en un altre lot erròniament. Es va veure en l'informe de traces, que després explicarem també, doncs, que realment l'havia pujat, l'havia baixat, l'havia pujat, l'havia eliminat, al final l'havia eliminat, i el tribunal el que considera és que sí. En aquest cas, havíem de demanar, l'òrgan de contractació havia de demanar a l'empresa que presentés la proposició del sobre correcte, que segons l'empresa pensava que realment l'havia pujat correctament i que es pogués, en tot cas, comprovar que
com diu aquí, les condicions de temporalitat, integritat i immutabilitat de la documentació. És a dir, que la documentació, aquesta era la proposició tècnica que havia, que volia presentar en el sobre, en el lot 4 i que va presentar en el lot 2, era realment la que tenia preparada per lot 4. Que al presentar una altra vegada aquesta proposició es pugui confirmar que és la mateixa que es va preparar en el seu dia. I per altra banda, per exemple, també en aquesta resolució del Tribunal Administratiu Central, la 698/2020, en la que hi ha una presentació fora de termini que l'òrgan de contractació no va acceptar, el tribunal considera que sí que s'ha d'acceptar perquè en aquest cas sí que hi ha hagut una actuació diligent per part del licitador. En aquest cas es va poder confirmar que realment hi havia una mal funcionament de l'eina que va provocar que no pogués presentar la seva oferta, a part el licitador va actuar amb prou diligència intentant de manera reiterada presentar la seva oferta i a més ho va posar en va comunicar a l'òrgan de contractació en diverses ocasions doncs aquesta impossibilitat. Doncs s'ha considerat el tribunal que en aquest cas, que a més era un cas d'una presentació, d'una justificació d'una oferta amb valors anormals, doncs que era viable doncs fer que l'empresa pogués presentar una altra vegada o pogués presentar l'oferta fora del termini. Vale. En el cas d'incidència tècnica, també com ho he dit no? Fa un segon, el que teniu al vostre abast és poder treure l'informe de traces. L'informe de traces és treure tota la informació de les actuacions que han fet les diferents empreses, ja siguin empreses que han presentat oferta o empreses que no han arribat a presentar oferta, però que l'han estat preparant. Doncs en l'informe podem treure un informe on s'explicaran cadascuna de les actuacions que s'han anat fent aquestes empreses per poder doncs, confirmar que realment ho han intentat fent tantes vegades, que no han pogut, etc. Vale. Sobre la presentació extemporània de l'oferta, en aquestes resolucions trobem, per una banda, les dues primeres resolucions que el que fan és deixar ben clar aquest principi que jo havia comentat en un primer moment, no? El principi de que les empreses han d'actuar amb prou diligència en el moment de preparar i presentar les seves ofertes. Doncs en aquestes dues resolucions el tribunal el que ens diu és si no hi ha cap prova que demostri que hi ha hagut una incidència que ha afectat a les empreses i que no hagin pogut presentar les seves ofertes, aquesta presentació extemporània no pot ser admesa. Per què? Perquè les empreses no han actuat amb prou diligència ni no poden, el que diu els tribunals és al final que no es pot deixar no, per a l'últim moment fer la presentació de les ofertes en l'últim moment perquè pot haver qualsevol circumstància que pot afectar a la presentació sense que sigui una incidència tècnica. En canvi, en la resolució de la 120/2020, en aquest cas sí que el tribunal considera que se li ha d'atorgar un termini extra a les empreses per presentar la seva oferta perquè, com havia dit anteriorment, per primer lloc, perquè s'ha pogut contrastar que hi ha hagut un mal funcionament de l'eina que no ha permès a les empreses presentar la seva oferta. En segon lloc, perquè l'empresa ha actuat amb prou diligència, ha intentat de manera reiterada presentar l'oferta i, en tercer lloc, perquè ho ha comunicat de manera prèvia a l'òrgan de contractació i, en aquest cas, també ho havia comunicat als serveis tècnics de la plataforma de l'Estat, que era el cas. En aquest cas, doncs, el tribunal diu que el que s'ha de fer és atorgar aquest termini extra per tal de que puguin presentar les seves ofertes. En aquest cas, que era ja s'havia exclòs aquella empresa, el tribunal el que deia és
en aquest supòsit que s'hauria de poder permetre que l'empresa presentés l'oferta i demostrant, no, com ja hem dit anteriorment, la immutabilitat de l'oferta de la que va presentar o la que volia presentar respecte a la que realment presenta en aquest moment, i en el cas de que sigui impossible, doncs, retreure les actuacions al moment de l'anunci de licitació. Vale. Un altre dels punts en el que hi ha bastantes dubtes o en el que sorgeixen més problemàtiques és en el moment de finalització del termini de presentació d'ofertes. Hem de ser conscients que les últimes hores del termini de presentació d'ofertes són les hores més actives, en les que les empreses més estan en l'últim moment, doncs, preparant les ofertes, anexant la documentació i fent la presentació de les mateixes, i és el moment on més dubtes també els hi poden generar. Per això, el recomanable sempre és fixar l'hora de terminació, de finalització del termini de presentació d'ofertes en un horari laboral, en un horari en el que les empreses puguin accedir tant a l'òrgan de contractació, tant com als serveis tècnics de les eines, per tal de presentar els seus dubtes. No deixar un termini, deixar-lo a les 12 hores de la nit, perquè en aquell moment, doncs, si alguna empresa té un problema a última hora per presentar l'oferta, doncs segurament no trobarà cap servei que li pugui, doncs, prestar una ajuda en aquell moment. Així que és més, doncs, això, una hora factible, pot ser als 12 del migdia, a la 1 del migdia, on, doncs, si durant el matí tenen algun problema, doncs poden posar-se en contacte ràpidament amb els serveis d'ajuda. També és important recordar que la data i l'hora de la presentació d'oferta és la data i l'hora en la que consta en el registre d'entrada, del document resum de l'oferta. L'oferta, recordem, doncs, les empreses signen el resum de l'oferta. Aquest document té un registre d'entrada i és aquella hora establerta en aquest registre d'entrada la que ha de comptar. També cal tenir en compte la necessitat d'establir aquest termini tant en hores, en minuts i en segons. Vale? Actualment, a l'eina de suport digital només es pot establir en hores i minuts. Amb la transformació de l'eina es podrà també establir quins seran aquests segons concrets. Per què? Perquè això genera confusions, genera dubtes i en aquests casos, doncs, per una banda, s'ha de regular també els plecs, no? Establir quina és la data, hora i minut i segon concret. I això degut a resolucions dels tribunals de recursos, en el que, com per exemple aquesta aquí, la 902/2019, en la que consideren que les ofertes que s'hagin presentat dins de l'últim minut que havia de terminar presentació d'ofertes han de ser presentacions correctes. En aquest cas, l'eina donarà l'avís de que l'oferta s'ha presentat fora de termini. Però hem de ser conscients que si és dins d'aquest últim minut, dins dels 59 segons que s'inclouen en l'últim minut que hem posat per presentar l'oferta, doncs ha de ser vàlida aquella oferta. També un altre supòsit que aquí recollim és aquest de una resolució del Tribunal de Contractes de Canàries, en el que hi ha un problema en la consignació de les ofertes en quant a l'últim dia de presentació d'ofertes, que era un dia que la plataforma es va establir i que era un dia inhàbil i que, per tant, ha de tractar-se amb... ha de complir-se la possibilitat de presentar l'oferta en el següent dia hàbil. Vale. Un altre supòsit que dona dubtes, no?, i que també hem vist en alguna consulta que ens fèieu, és la possibilitat de presentar ofertes
que substitueixen una oferta presentada anteriorment. En primer lloc, hem de recordar que l'eina de sobretot digital no permet suprimir o modificar les ofertes que ja s'hagin presentat. Abans de presentar-la, doncs, sí que és possible doncs, eliminar-la, tornar a presentar una altra oferta, editar-la, etc. Però una vegada que l'he enviat, ja no es pot modificar o eliminar aquella oferta, tot i que estiguem dins del termini de presentació d'ofertes. En aquest cas, quan una empresa doncs, dins del termini de presentació d'ofertes vol substituir una oferta per una altra, o ja sigui perquè hi ha un error, ja sigui perquè vol modificar la informació que sigui, l'opció que té és poder presentar una altra oferta. ¿Vale? Per tant, en el sobre digital el que sí que permet és presentar més d'una oferta per una mateixa empresa. En aquest cas, com hem dit anteriorment, l'eina no fa cap tipus de provisió o no permetre aquesta doble presentació d'ofertes per part de l'empresa. No? Seria en principi, pensaríem, que estaria incorregant en una doble oferta i inculcant no, el principi d'oferta única, però clar, aquesta valoració l'ha de fer l'òrgan de contractació o la mesa de contractació, no l'ha de fer una eina informàtica. L'eina informàtica el que se farà és donar aquesta informació, donar missatges tant a l'empresa com a nosaltres de que hi ha aquesta que s'ha presentat més d'una oferta. Però han de ser els òrgans de contractació, les meses, les que estableixin quines són les conseqüències que s'han d'adoptar. En primer cas, quan rebem aquesta doble oferta i l'empresa ens comunica de manera fefaent de que la segona oferta substitueix a la primera, el que hauríem de fer és rebutjar la primera oferta, no accedint al seu contingut i d'aquesta manera no hi hauria cap tipus de confusió posterior. Vale? I en l'altra indicació que us volíem fer és que aquesta possibilitat de presentar ofertes per part d'una mateixa empresa no es permet actualment dins de l'oferta telemàtica. S'ha de fer seguint les actuacions que ens comentava la Montse, el que sí que és cert és que de cara a la transformació de la plataforma de les eines de licitació electrònica ja sí que es podrà fer la presentació també a través de l'eina d'ofertes telemàtiques. Vale, en quant a resolucions sobre aquests supòsits, la primera resolució, la del Tribunal Català de Contractes 267/2020, és una de les primeres no, que es van, que van recollir aquesta problema d'impossibilitat en l'eina de poder presentar l'oferta més d'una oferta en el moment de dins del termini, perdona, de presentació d'ofertes i la possibilitat de poder d'eliminar per part dels òrgans, de les empreses, una oferta que ja haguessin enviat i el que deia és que s'ha de poder, doncs, això, poder retirar una oferta i s'ha de poder substituir per una altra. Actualment, com que no es pot retirar aquelles ofertes que s'han presentat, el que sí que es permet és enviar una nova oferta, comunicar-ho a l'òrgan de contractació per tal de que sigui conscient i pugui doncs, validar únicament l'última oferta que hagi rebut. La segona resolució del Tribunal Central, la 1233/2020, tracta del mateix cas. És considerar doncs, que no puguen retirar o anul·lar una oferta presentada a través de plataforma, se li ha de donar l'opció de en el cas que hagi presentat una altra oferta, doncs d'admetre aquesta oferta, sí, de manera correcta, li ha comunicat a l'òrgan de contractació. Quan a la següent resolució, la del Tribunal de Contractes de Madrid, la 185/2018, el que s'indicava en aquesta resolució és que, tot i que es
permeten fer esmenes, no? Fer esmenes a la presentació d'ofertes, a les presentacions que ja he presentat, aquestes esmenes no han de comportar una nova oferta. No han de poder convertir-se en modificar o en introduir noves dades que al final el que realment estiguis fent és presentar dues ofertes simultànies i el que has de fer és excloure aquestes dues ofertes. I per últim, a la resolució de Madrid del 210/2020, el que diu és el mateix, que si l'empresa ha actuat amb prou diligència i ha presentat dues ofertes perquè no ha pogut retirar la primera, ho ha comunicat a l'òrgan de contractació, ho ha fet dins de termini, doncs en aquest cas s'ha de considerar vàlida aquesta segona oferta que s'hauria d'haver acceptat. Inclús en aquesta altra resolució, en la 494/2021, que és una oferta en la que es va presentar dues vegades per error, segons l'empresa, el tribunal considera que tenint en compte que realment ha estat presentada doncs per error, doncs no s'ha d'excloure les ofertes, que l'exclusió de les ofertes ha de ser una actuació residual només per casos en què realment no hi ha hagut una actuació prou diligent per part de les empreses. Per últim, l'últim cas que us volíem comentar, bueno, l'últim no, queda un altre, és el de presentació d'ofertes en dues fases. És la possibilitat que dona la disposició addicional setzena de presentar en un primer moment el que són les empretes electròniques dels fitxers de l'oferta i en un segon moment doncs, presentar els fitxers en si mateix. No? En aquest cas, els fitxers que jo ja he enviat les empretes no els podré eliminar, eh? Només tindré el botó d'enviar. No hi ha cap tipus d'actuació per fer en aquests fitxers. I, en tot cas, hi ha un missatge als usuaris, a les empreses, indicant que han fet ús del recurs de la presentació d'ofertes en dues fases. Perquè hi ha molts casos, ens hem assabentat, que en molts casos les empreses ho fan amb desconeixement. Llavors, per aquest motiu, reiterem de manera bastant... en diferents moments el fet de que s'està utilitzant la presentació en dues fases i el fet de que han de presentar enviar els fitxers que el que únicament hem rebut són les empremtes electròniques d'aquells fitxers. Llavors, doncs, bueno, tant en la justificació de l'oferta com en el moment de presentar el resum de l'oferta se'ls indica aquesta necessitat de presentar d'enviar realment els fitxers. I de cara als òrgans de contractació, doncs també podeu veure que s'han presentat una oferta en dues fases i que, per tant, s'han de rebre també els fitxers i no només les empremtes. En aquest sentit, trobem resolucions del tribunal que constaten aquesta, per una banda, que en el cas de que no es presenti l'oferta completa en les 24 hores, el supòsit o la conseqüència és la retirada, no? Entendre com a retirada l'oferta, tal com s'estableix literalment en la disposició addicional 16a de la llei. I, per una altra banda, també s'estableix en la resolució en la 764/2020, doncs que en el cas d'una empresa, era un cas d'una empresa que sense coneixement havia fet l'ús del recurs de les dues fases, deia que havia estat l'eina la que havia fet, que no havia estat ella. El tribunal, en tot cas, considera doncs, que no és l'empresa la que ha de ser conscient de l'actuació que ha fet i que si l'ha fet en dues fases ha de ser conscient que no presenta l'oferta completa en el termini aquest de les 24 hores doncs suposa la consideració de la retirada de l'oferta. Ara sí, per últim, l'últim punt que volia comentar-vos és el tema de les validacions de les signatures. En principi, de ser conscients que l'eina de SUBE Digital permet la possibilitat de poder presentar les ofertes sense signar o amb una signatura que no s'hagi pogut validar.
tal com deia, serà l'òrgan de contractació el que, amb la informació que rebrà, determinarà què és l'actuació que ha de fer. Quina actuació hauria de fer en aquest cas? En aquest cas, seria demanar l'esmena de la signatura, demanar a l'empresa que esmeni aquell document signant-lo correctament. En tot cas, l'eina avisarà de manera constant a l'empresa de que està presentant una oferta que no està signada o bé que està presentant una oferta que la signatura no s'ha pogut validar correctament. I haurà de l'empresa de confirmar i reconfirmar que vol continuar amb la tramitació d'aquesta manera. Què hem de fer? I com dèiem, donar diferents missatges en els diferents moments de presentació de l'oferta. Què hem de fer? Quan nosaltres rebem l'oferta i veiem que l'oferta no ha estat, no conté la signatura o que no ha estat validada correctament. En aquest cas, el que hem dit, no?, que hem de fer és un requeriment. Un requeriment, en aquest cas, un requeriment d'esmena de signatura per tal de que puguin esmenar el document, no? Obro el requeriment, li enviem aquest requeriment, l'empresa, a través de l'enllaç que té al correu electrònic o bé accedint a l'espai de preparació de les ofertes, doncs tindrà l'opció de descarregar el resum original. D'aquesta manera, jo em descarrego un resum original sense signar de l'oferta. Agafo aquest resum, el torno a signar amb una signatura vàlida i el torno a enviar a través de l'eina de seguretat digital. I a través de l'eina de seguretat digital el que hauria de fer és validar aquesta signatura a través d'aquesta eina amb l'eina d'empremta electrònica que està al vostre abast. Amb aquesta eina el que podeu és comprovar les signatures, us dona una informació sobre el nom del fitxer i us diu si aquest resum és vàlid, si és l'últim resum que es va preparar en la presentació de l'oferta. Una vegada doncs, que tinguem aquesta validació, doncs podem acceptar la signatura. En tot cas, com un cas específic que hem de tenir en compte és que en el cas de les empreses no comunitàries, el servei que utilitza l'eina per poder validar les signatures és un servei que no pot validar en aquests casos. En aquests casos no hi ha una validació de la signatura. Teniu en aquest document de les FAQs una explicació que s'ha de tenir en compte en el moment de validar les signatures i en aquest cas l'única solució és poder demanar el resum en una signatura manuscrita i puguem anexar a l'expedient. Vale. I ja per últim, com a altres temes d'interès a tenir en compte, doncs la primera resolució ens tracta d'una oferta en la que hi ha un xifrat addicional al de l'eina. L'eina doncs, ha fet el xifrat amb la paraula clau, no?, que us hem explicat abans, però l'empresa havia xifrat doncs, a través de l'Adobe o a través de l'aplicació, l'eina que fos, doncs, aquell document. S'hauria de desxifrar també aquell document per poder, doncs, o demanar a l'empresa que el desxifri per poder accedir a ell. En tot cas, el que sí que recomanem, com està establert en les guies de redacció de plecs, en els materials d'ajuda, és establir que les empreses no xifrin els fitxers amb una eina que no sigui la pròpia que utilitzem amb el sobre digital. Vale, una altra resolució, la 308/2021, en què hi havia una incongruència entre el que s'havia establert a l'oferta, no?, en el formulari d'inscripció, jo estableixo quin és el plantejament, quines són les condicions d'aquesta oferta, després en el 10 era diferent. Qui ha de prevaldre és la informació que s'hagi establert en el 10. Vale? I, per últim, aquesta recent, 104/2022, en la que una empresa va estar exclosa per no presentar la solvència suficient. L'empresa considerava que és que no s'havia presentat tots els lots que tenia, que s'havia presentat l'òrgan de contractació, però clar, segons el certificat de l'eina de seguretat digital, segons el que ja s'havia establert, l'empresa s'havia presentat a tots els 4 lots. Per tant, no es podia a priori establir
dir que no s'havia presentat als altres sogres. Aquí hem de ser també conscients que tota la informació que hi ha al formulari d'inscripció i on es determinen els lots als quals es presenten es poden modificar en qualsevol moment abans de presentar l'oferta. Vale, com a últimes dues resolucions, aquesta del Tribunal Català de Contractes, la 49/2022, en la que hi ha una incongruència de dates entre les que s'han informat per una banda al DOUE, per una altra banda al perfil de contractes del sector públic i en aquest cas també en el perfil en l'Ajuntament de Barcelona, en el perfil de contractació electrònica de l'Ajuntament de Barcelona. El Tribunal considera que totes les modificacions que s'han pogut fer dins del perfil de contractació de l'Ajuntament de Barcelona no poden vincular, ja que realment el que és l'eina, aquesta és l'eina on utilitzaran, on presentaran les seves ofertes, però que en cap cas pot substituir la necessitat de publicar en el perfil del contractant les obligacions de publicacions. I per últim, aquesta del Tribunal d'Andalusia del 180/2022, en el que hi ha una manca de notificació de l'exclusió. És a dir, en aquest cas, a la notificació de resolució de l'adjudicació, que era on s'estava excloent a una empresa, no hi havia cap motivació. I el que es deia, el que va dir l'òrgan, és que bueno, tota la motivació ja estava publicada en el perfil del contractant, on s'havia publicat diferents documents de l'expedient on hi estava tota aquesta informació. El que fa el tribunal és considerar que el fet de que hi hagin les obligacions de publicacions al perfil no exclou que els òrgans haguem de notificar amb la motivació necessària, doncs en aquest cas una exclusió d'una oferta. Per últim, en quant a les eines que teniu al vostre abast, a part de les que ja hem vist, com l'informe de traces, l'empremta electrònica, doncs també teniu aquests resums justificatius, els resums justificatius on podeu veure tota la informació sobre les ofertes que han presentat les empreses. També teniu l'opció del desxifratge d'arxius, que és ja residual, era pels casos en què arxius no s'havien desxifrat correctament, doncs podies utilitzar aquesta eina per poder desxifrar-los. I el d'empremta electrònica, que el que permet és obtenir el hash, no?, l'empremta electrònica de qualsevol dels documents o arxius que estiguin dins de l'eina, que s'hagin presentat a l'eina. Ja us podria comparar les empremtes d'aquest arxiu amb qualsevol altre que et poguessin presentar. Quan a les vies de suport que teniu al vostre abast, hi ha dues vies, depenent de quin àmbit sigui el vostre òrgan de contractació, en el cas que siguin departaments, ens del sector públic de la Generalitat o institucions, òrgans estatutaris, s'ha de dirigir al SAU-TIC, el sau.tic@pautic.gencat, indicant l'assumpte aquest de licitació electrònica o bé el telèfon que hi ha en aquesta presentació. I en el cas de que siguin licitacions ja sigui d'administració local o universitats, doncs cal fer el suport a través del consorci AOC, que és qui té aquesta funció. I per últim, recordar també una resolució que ens comentava la Gemma a principi de la sessió, la 57/2021, on el tribunal indica que en el cas de que hi hagi un recurs vinculat a controvèrsies sobre qüestions tècniques de funcionament de la plataforma, doncs cal requerir per part de l'òrgan de contractació un informe dels serveis tècnics sobre les incidències. I aquí també ho teniu l'enllaç al comunicat que abans us comentava la Gemma sobre aquest cas. Doncs fins aquí estaria la sessió, la part que jo us volia explicar. Si voleu, no sé si hi ha moltes més qüestions per contestar. Sé que hem anat contestant les qüestions durant la sessió. Ha quedat alguna consulta pendent?
En relació al tema de la configuració de sobre digital amb un procediment obert simplificat, abreujat, amb lots, la consulta és que com es pot configurar. Entenem que és una licitació amb criteris objectius. Per tant, podríeu fer-ho amb presentació telemàtica, si és que us ho permet el disseny de la licitació, ja que actualment, com hem comentat, el sobre únic amb lots no està disponible. Si fos el cas que haguéssiu de requerir el sobre únic amb lots, com he comentat, heu d'obrir un tíquet al SAUTIC o al suport de Consorci AOC perquè us haurien d'establir i configurar per aquesta licitació la configuració antiga en la que sí que permet tramitar els lots. També tenim una consulta sobre el que hem explicat dels procediments oberts simplificats, que hem comentat que el nombre de lots que diferencia una mica del que estableix l'article 159. El que hem explicat és específicament en els casos que hi ha lots, perquè com hem dit, el sobre A és comú a tots els lots i qualsevol contingència que pogués haver, com la interposició d'un recurs, faria que no es pogués continuar amb la tramitació. Per tant, d'alguna manera, mentre no tinguem la solució definitiva en les noves eines de licitació electrònica, hem presentat aquesta solució d'afegir un sobre més, d'acord? També hi ha hagut consultes sobre el tema de la notificació electrònica i els requeriments. No sé si, com hem comentat i ja ha quedat prou clar, sinó recordar que la plataforma té integrat el sistema de Notum per a la notificació i la comunicació electrònica i quan feu requeriments, els requeriments s'envien des de les eines de licitació electrònica, sigui sobre digital o telemàtica, que generen un correu que rep l'empresa amb l'enllaç per poder accedir a l'enviament del requeriment o de la documentació que requeriu i que paral·lelament s'ha de fer la notificació electrònica per donar fefaença a aquest enviament. També hem comentat que en un futur l'Enotum estarà integrat amb les eines de licitació electrònica, per la qual cosa haureu de fer només una acció. Com ara heu de fer aquestes dues accions, requeriment i notificació, en un futur, quan estigui integrat amb una mateixa acció, podreu donar compliment en aquest precepte, d'acord? A veure, però el que us demana tot bé, us he deixat fins ara perquè recentment... Vale, dieu que recentment us heu trobat que hi ha casos en el que no us trobeu la paraula clau informada. En principi, la funcionalitat de l'enviament automàtic de petició de paraules claus està en funcionament, tal com us comentava. Podem assegurar que s'ha enviat, podem assegurar que ho ha rebut correctament, o això ja no es pot assegurar i, per tant, doncs en aquells casos en què no estigui informada, doncs caldria fer com indiqueu vosaltres, doncs fer aquesta petició individual. En tot cas, bueno, jo de tot cas m'apunto la possibilitat de consultar a l'equip tècnic si alguna incidència pugui estar afectant en aquest enviament automàtic de la petició de paraules claus. Vale, després, aquesta petició de on es veu la paraula clau, abans ho he posat la trobaré. Sí. Aquí. La paraula clau la trobeu informada quan consulteu les diferents ofertes que s'han presentat. Doncs trobeu les dades de l'empresa, si és UTE, quins són els signataris, en quina data s'ha presentat i també la paraula clau s'informa, s'indica si ha estat rebuda o no ha estat rebuda.
En aquest moment és quan us deia, no?, que teniu l'opció de clicar el botó de demanar la paraula clau per tal de demanar-la a totes aquelles empreses que no l'hagin presentat o no estigui informada fins a aquell moment. Hola, Pepe, bones, una altra vegada. No sé si aquesta primera del sobre... Gemma. Ah, no em sentiu? No? No em sentiu? No. Ai, vaja. No et sentim, Gemma, ara no. Ara sí? No. Ara sí, t'he sentit, jo t'he sentit. Ah. Montse, Montserrat, tu la sents? No, et sentim. Jo ho sento perfectament. Sí. Jo també, i el Pepe també, però potser és ell, doncs, que no sent. Montserrat, la sents? Montserrat? Sí, ella diu que sí, nosaltres no et sentim, Montserrat. Perdó, sí, que no tinc el micròfon, vale. Sí, jo et sento. Vale, doncs són les auriculars del PP. No, ho deia Montse, aquesta primera de casos de sobre digital únic, ja està resposta, per tant? La primera de totes que surt, els casos, únicament diu els casos de sobre digital únic, i aquesta és la pregunta, no, que s'acaba de concretar, o necessites més concreció per respondre-la? Potser sí, perquè ja m'ha explicat el tema del sobre digital, del sobre únic, Val. Però no sé si és alguna qüestió en concret, si ens ho pot fer arribar o... Val. T'ho dic o perquè si no... Les respostes que hem donat ja hem donat solució a la consulta. Val. Pots aleshores donar-li el don i així desapareix del llistat. Val. Opció de fer proves amb ofertes telemàtiques? En aquest cas hauríem de veure com teniu configurat... el vostre perfil a l'entorn de preproducció. Si ens envieu un correu, ho podem revisar. El que no hi ha és proves telemàtiques per a les empreses, com tenim a sobre digital, en el material i a l'espai d'ajuda. No sé si us referiu a fer vosaltres proves amb l'oferta telemàtica o les empreses. Si és el vostre cas, ens envieu un correu i mirarem com teniu configurat l'entorn de pre perquè pugueu fer aquestes proves. Molt bé. Respecte a la següent, la de la documentació acreditativa de la capacitat, si no està inscrita al RELI la documentació, diguem, que requeriu per a la licitació concreta, efectivament heu d'acceptar còpies simples. L'obligació d'aquesta que assenyales de la llei, que assenyales de la llei de procediment administratiu comú, la prohibició d'exigir documents originals, excepte de manera excepcional, etcètera, doncs efectivament també aplica contractació pública. Per tant, només heu de demanar, diguem, l'original o còpia autèntica en casos en què hi hagi dubte de la veracitat o de la seguretat, diguem, de la documentació. Val? Em va bé aquesta pregunta per fer un recordatori també general respecte a la inscripció al RELI. Dos apunts. Un, recordar-vos que ara ja fa mesos, amb la modificació per la llei de pressupostos, l'obligació que estiguin inscrites les empreses per participar en procediments simplificats es va modificar en el sentit de que ja no és necessari que estiguin inscrites en el moment de finalitzar el termini de presentació d'ofertes, sinó que és suficient amb què hagin sol·licitat la inscripció. Això ho recordo per si a algú se li havia despistat aquest canvi. I important recordar dues coses. Primera, que sou els òrgans de contractació, les meses, les que heu d'accedir al RELI per comprovar la documentació que hi ha inscrita i veure si amb aquestes es justifica, diguem, la solvència i la capacitat que requeriu. Per tant, no heu de demanar a les empreses que us aportin un certificat d'inscripció, sinó que les empreses declaren estar inscrites i sou vosaltres les que accediu a obtenir el certificat. Això d'una banda, que és un funcionament diferent al ROLECE i per això ens consta que genera dubtes, i d'altra banda, això que he dit, no? de comprovar que la documentació que consta inscrita és efectivament
la que acredita tot el que requeriu. Què vol dir amb això? Que no només pel fet d'estar inscrita a una empresa al Reli ja té la capacitat i solvència que vosaltres requeriu. També és una errada que ens arriba amb relativa freqüència i amb forma de dubte també. No, jo, com que l'empresa està inscrita al RELI, ja no li demano res més. No està inscrita al RELI, aleshores accediu al RELI, com us deia, veieu el certificat, veieu el que té inscrit, quina experiència té inscrita, quin és el seu objecte social, etc etc. I un cop comproveu que allò que té inscrit és suficient per acreditar la solvència i, bueno, en general, tots els requisits d'aptitud que heu demanat, aleshores doneu, diguem, no requeriu cap altra informació. Però si, per exemple, la documentació que hi consta, encara que estigui inscrita i correctament, doncs, com ara comentava el company, o bé no és suficient o no està actualitzada, en aquests casos cal requerir aquesta documentació addicionalment. I com bé apuntava, ja no tinc el nom aquí davant, però la persona que feia la consulta, doncs, efectivament, s'han d'acceptar còpies simples, excepte en aquests casos que comentava de dubtes respecte de la seva veracitat. Aquí tornàvem al tema de la següent que veig, aquesta de la notificació que l'evidència rebuda és de Notum. Jo entenc aquí, Montse, que és perquè la diferència entre la plataforma que sí està integrada i les eines de licitació electrònica que no ho estan. No? Suposo que el dubte que planteja... L'Enotum està integrat en plataforma, però és el canal corporatiu, diguéssim. Aquesta evidència entenc que és la que dona la mateixa eina d'Enotum, però no té res a veure amb l'enviament dels requeriments. És diferent. Sí. Bueno, si de cas aquesta persona, Esther Vidal Puiggrós, si de cas escriu-nos un correu, sí, perquè no acabem de veure exactament. Potser amb tot el que hem anat comentant ja ha quedat resolt, perquè és un tema que hem comentat diverses vegades, però si et queda algun dubte, si et sembla, ens ho escrius. Val, aquesta app és relativa a la paraula clau? Sí, com hem dit, la possibilitat de demanar, d'incloure la paraula clau. Disculpa, Pepe, et sentim molt lluny. Jo crec que et sentim per l'ordinador de la Montse perquè que els auriculars no et funcionen correctament, però no se sent bé el micro. Nada, ara res. Ara bé. Ah, sí? Sí, ara, perfecte. Però jo no m'escolto a mi, si ho he fet bé. Vale. Bueno, el que us deia és que la possibilitat de presentar la paraula clau s'inicia una vegada finalitzat les 24 hores de termini de presentació d'ofertes i s'ha de fer fins al moment en què es fa l'obertura del primer sobrexifrat. En aquest cas, que dius que s'han aportat l'empresa, ha aplicat la paraula clau després de l'obertura d'aquest sobre, si, tal com us hem comentat, heu establert aquesta situació en els plecs i heu establert que doncs no es podria fer aquesta possibilitat i suposaria l'exclusió de l'oferta, doncs hauria de ser aquesta la conseqüència. Aquesta altra següent de es fes l'obertura i una empresa no hagués inclòs la paraula clau, també és un dels temes, no, Pepe, que has comentat. Si una empresa no, si una empresa, malgrat tots els requeriments, tots els avisos, tots els tal, no incorpora part de la paraula clau, no es pot accedir al contingut de la seva oferta i no sembla que s'hagi de fer un segon acte per obrir l'oferta d'aquesta, amb caràcter general, ara que estic afirmant.
Per això, bueno, hi ha alguna resolució del Tribunal Català que crec, Pepe, que has comentat, perquè, perdona, sí, perquè jo m'he hagut d'absentar una estona, però hi ha alguna resolució del Català que ha admès, diguem, l'exclusió d'una empresa, bueno, diguem, l'exclusió era en aquest cas, jo crec, per no poder accedir al contingut de la seva oferta. Tot i que el no accés al contingut d'un sobre, que no s'hagi pogut desxifrar, no necessàriament ha d'implicar l'exclusió, depèn de quin sobre es tracti i de la documentació que contingui. Però, en tot cas, si una empresa no la inclou, en principi queda, doncs, aquell sobre no es pot obrir, per dir-ho així. Si la conseqüència de no obrir aquest sobre és que ha de ser exclosa, perquè, per exemple, no es coneix la seva oferta econòmica, doncs ha de ser exclosa. Si la conseqüència és una altra, perquè es tracta del sobre, només conté, doncs, no sé, una documentació que és prescindible, per dir-ho així, o sobre un criteri d'adjudicació o sobre una millora que es pot puntuar amb 0 punts, etc., doncs aleshores podria continuar la licitació. Incloure la paraula clau a posteriori, si realment hi hagués un motiu, per això deia, parlem en general, si anem al cas per cas i efectivament és un cas en què es considera que hi ha algun motiu pel qual l'empresa no ha pogut incorporar la paraula clau dintre de termini, però no perquè li donis un tracte diferent al resta d'empreses, sinó perquè hi ha hagut alguna incidència que no l'ha pogut incorporar al seu moment, doncs efectivament sí, tècnicament sí la pot incorporar després, aquell sobre es podria obrir després, però com dic, això, bueno, comportaria un tracte, diguem, diferent per a aquesta empresa i per això entenem que no s'hauria de produir així, a no ser que estigués justificat aquest tracte diferent per algun motiu, com deia. Per això també les guies de plecs us recomanem que poseu que, com a molt tard, la paraula clau, o sigui, aquell sobre, bueno, ja es fan els advertiments de que sense la paraula no es pot obrir, etc., i que, com a molt tard, s'ha de portar en el mateix moment mentre s'està fent l'acte d'obertura. Per tant, més tard, al principi s'hauria d'admetre. Jo crec que la següent, la Mònica, jo crec que ja l'hem respost moltes vegades, no? La de... Sí, que és de... Jo crec que sí. La integració Menotum, efectivament, la integració de les eines de licitació electrònica Menotum està prevista amb la nova plataforma, però no estarà en el moment de la sortida del febrer del 23. Estarà posteriorment. Serà una de les primeres funcionalitats que incorporarem. El tema de les 24 hores... Sí, sí, el que havíem d'establir és una obligació que s'estableix en la disposició addicional 16a, de la possibilitat d'enviar en un primer moment les empremtes electròniques de la documentació de les ofertes i, en posterioritat, dins d'aquest termini de 24 hores, finalitzar la presentació de l'oferta i enviar la resta de l'oferta o l'oferta de manera completa, la documentació. Exacte, la documentació pròpiament dita. No? Primer s'envien les empremtes, efectivament, com diu el Josep, és una previsió que conté la pròpia llei. Algú planteja per quins casos pot ser útil. Pues, empreses que apuren molt el termini i pensen que pujant tota la documentació no arribaran a temps de presentar-la, aleshores seleccionen les empremtes, en principi és més ràpid, seleccionen les empremtes i poden acabar tota la fase i poden acabar amb la presentació o l'oferta d'una manera més ràpida i després tenen aquestes 24 hores per pujar pròpiament la documentació, que en principi és un procés més llarg, no? Aquesta qüestió que planteja l'Albert Arcós. En el cas, a veure, la regla general és que les exclusions s'han de notificar amb Menotum, no? amb notificació electrònica, diguem, amb fefaensa. És cert que si preveuen en el plec que es farà d'aquesta altra manera, es pot aplicar la doctrina de que el plec acceptat és llei de contracte i que, per tant, si no s'ha... llei, perdó, entre les parts i que, per tant, si no s'ha impugnat aquesta previsió en plec, doncs
les empreses haurien d'admetre-ho. En tot cas, a mi no em sembla una pràctica recomanable, així com hi ha coses que sí que dius, doncs mira, posa-ho en el plec i un cop estigui acceptat, perquè realment bueno, la notificació electrònica dona una seguretat, diguem, de coneixement o com a mínim té una seguretat de coneixement o d'accés a la informació, però sí que té unes mesures, diguem, tendents a garantir aquest accés a notificació que no tenen altres mitjans com això, una simple publicació a plataforma. No? Per tant, jo penso que per evitar conflictivitat i fins i tot per evitar també doncs, possibles desconeixements per part de les empreses, doncs, que és més adequat que aquest tipus d'actes es facin amb notificació electrònica. Eh? A més, la notificació de l'exclusió ha d'anar amb peu de recurs, etc. Aleshores, no sé si a l'acte s'incorpora també el peu de recurs, una mica forçat tot plegat. La pregunta següent sobre si en l'opció de presentació telemàtica es pot descarregar el certificat de presentació d'ofertes. En aquests moments no està disponible. Sí que us podeu descarregar el justificant de presentació i el justificant de l'obertura i està previst que en les properes eines de licitació electrònica la presentació telemàtica tingui les mateixes funcionalitats que a sobre, per tant, ho tindrem. La qüestió següent, ens comenten si a l'oferta telemàtica no pot haver més d'un lot. Justament l'oferta telemàtica sí que permet licitar més d'un lot. És el cas de sobre digital, el que en el cas de sobre únic no permet, no està disponible la funcionalitat i és quan haureu de contactar amb el SAU. No sé si ha quedat ben entès. Val, per tant, oferta telemàtica sí i sobre digital únic no. No. No, s'ha de demanar al SAU. De moment. De moment. Molt bé. D'acord. No sé si... Val. Queden unes quantes preguntes, no sé si les podem agrupar. Estem excedint una mica la durada que havíem fixat. Si vols, la següent la contesto, la de la publicació de les actes de les meses i els informes tècnics, no? Que diu, pregunta al Romà si s'han de publicar abans de l'adjudicació en el perfil del contractant. Aquesta és una informació que tenim abans de l'adjudicació i, per tant, podria doncs, publicar en els taulers d'anuncis tota aquesta informació. Si és cert que ara per ara dins de la plataforma, com està actualment, dins de la part de l'anunci d'adjudicació, doncs hi ha la possibilitat no, de publicar els enllaços o els fitxers on estiguin les actes de les meses i els informes tècnics. Però, ja com us dic, en el itinerari normal de la licitació, del procediment, doncs aquesta informació la tindríem abans de fer l'adjudicació i, per tant, l'hauríem de poder publicar amb anterioritat. Val. Bueno, no sé si... Acabem amb menys 5, si us sembla, la resta de preguntes. Si de cas ens les remeteu, les que veig que algunes són de temes. Aquí es torna a preguntar sobre la documentació original, sobre el fet de fotocòpies. Efectivament, còpies simples són còpies simples, per tant, són fotocòpies i efectivament s'han d'admetre. Sobre aquesta qüestió, de fet, hi ha un dictamen de l'advocacia de l'Estat que... Si de cas, intentaré ara posar-lo al xat, però efectivament és així. S'han d'admetre còpies simples, per tant, una fotocòpia és la definició ben bé de còpia simple.
I el tema de la diferència, si vols, Montse, comentar aquestes de la diferència entre sobreúnic i oferta telemàtica, que de fet bueno, és diferent l'eina, una més senzilla, l'altra tal, però si vols comentar-la, mentre intento trobar aquest dictamen el poso al xat i ho deixaríem aquí, si us sembla. Sí, el tema de l'oferta telemàtica en els casos de simplificat amb criteris automàtics, que ja hem comentat que és l'eina que recomanem per la seva simplicitat, i més en el cas de sense lots, i també hem comentat que també podeu fer ús de sobre digital. El que passa que és una eina més complexa tant per vosaltres perquè requereix una configuració, requereix que hi hagi uns custodis per l'obertura i per l'empresa que també ha d'introduir la paraula clau. Però en tot cas podeu fer ús de sobre digital si és que ho preferiu. I mira, aquesta última, que és una que ja hem contestat anteriorment, no? Que pregunta quin és el data temps límit perquè les empreses puguin enviar les paraules claus. No? Que, doncs, com hem dit, aquest moment últim seria en el moment en el que es faci l'acte d'obertura del primer sobre xifrat. No? Fins a aquell moment doncs, haurien de tenir oberta la possibilitat d'incorporar la paraula clau dins de l'eina, però a partir d'aquell moment doncs ja podríem considerar que la paraula clau doncs està fora de termini perquè ja s'han obert la resta d'ofertes. Pel que fa a la pregunta sobre si es podrà licitar la contractació amb lots sense haver d'anar a la configuració antiga, la contractació en sobreúnic, no? Entenc que és. Doncs això serà a partir de la transformació de la plataforma. No? La necessitat d'haver d'anar ara a la configuració antiga i demanar que el SAUT obri aquesta configuració antiga, doncs existeix actualment i esperem doncs, que durant el principis de l'any vinent amb els canvis, doncs això ja estigui solventat. Vale. En quant a la publicació dels basats en acord marc. La publicació dels basats en acord marc, com hem dit, s'ha de fer una publicació agregada trimestral. De cadascun dels basats no es fa la publicació individual, sinó que es fa de manera trimestral. En el cas de que siguin encàrrec directes, que són sí que poden ser doncs, de gran número i que poden tenir un import petit, doncs la veritat és que també s'ha de fer la publicació d'aquest encàrrec directe. És un tipus de basat d'aquell acord marc. El que comenteu és que si s'hagués de fer aquesta doble publicació. Doble publicació no l'entenc perquè només hi ha una publicació, que és la publicació agregada d'aquell contracte basat. No el publicaria de manera individual, sinó que els publicarien doncs, això, dins de l'Excel, com una filera més de l'Excel, com un tipus de basat. Val, ja he trobat el dictamen. Pues just quan la següent pregunta torna a ser sobre fotocòpies i escritures. Mira, a veure, estava mirant si el podia adjuntar aquí. És el dictamen de l'Advocacia de l'Estat. És el 188/2017. Però a diferència d'altres, de majoritàriament tots, no està publicat al BOE, però està publicat en alguna pàgina, en alguna altra pàgina. I estava intentant, el tinc guardat a l'ordinador i no sé si tinc manera d'adjuntar aquí un arxiu. No. Safe chat. No sé. Aquí no sé si
el noi del suport de l'escola, que m'acabo d'oblidar el nom. Hola, bon dia. No, podríem posar-lo com a material adjunt al curs, quan ho vegem. Ah, val. Val. Pues, si vols, l'adjuntem. Aleshores, sí. Perquè aquí, amb el xat, aquí no hi ha manera de penjar-lo, no? No, no, ara no. Vale. Val, val. Doncs, bueno, en tot cas, qui vulgui buscar-lo, ja dic que si el poseu a, jo crec que a Google es troba, 188-2017 de l'Advocacia de l'Estat. Val. Doncs, jo crec que són les 12 en punt. No, donem per finalitzada aquesta sessió. Esperem que us hagi estat útil. Aquestes, alguna pregunta que potser ha quedat o no del tot clara o algun tema que no hagi acabat de... o casos molt concrets, suposis que tingueu, doncs quedem així, d'aquesta manera, que ens els envieu a la bústia de la Secretaria Tècnica de la Junta. I res més per part nostra, agrair-vos l'interès, dir-vos que ja sabeu també on trobar-nos per a aquestes qüestions, diguem, jurídiques. Recordeu que pel que fa, diguem, a qüestions més operatives en l'ús de les eines al món local, us adreceu o relacioneu amb el Consorci AOC. I en el cas de... Que mono, veig moltes manetes per aquí que fan així l'okay, no ho havia vist mai. Perdoneu, he trobat l'enllaç, bueno, he trobat, me l'ha passat una companya. Us el poso al xat. L'enllaç sí que està al BOE, per cert, en el seu moment no hi era, jo no l'havia trobat. El poso aquí al xat, eh? Ara ha sortit algú ja, però bueno. Doncs això, estem en contacte, deia que per qüestions més operatives i més d'ús de les eines, sabeu que us relacioneu amb el Consorci AOC, els que sou d'àmbit local i els d'àmbit generalitat, doncs directament a nosaltres. I res més, fins la propera sessió. Moltes gràcies per l'assistència. A reveure.